Vale, ara sí. Molt bona vesprada a tots. Molt benvinguts al plenari ordinari del mes d'abril. Anem a començar, com sempre, en un minut de silenci en memòria de totes les víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Alguna observació respecte a l'acte anterior? Alguna nota, modificació, advertència? Senyors de l'oposició? Senyors del govern? Vale. La donem per aprovada, us pareix bé? Següent punt, el número 2, control de les actuacions dels òrgans de govern. Actes de la Junta de Govern local de la 11 a la 14. Senyor Andrés, alguna pregunta antes? Perdone, senyor Andrés, alguna pregunta? Comença vostè, senyor Andrés. Són preguntes, bona nit. Són preguntes sobre les actes de Junta de Govern local. La primera, en l'acte... Sessió 11/2017, en el 2.2.2.3, sobre un contracte menor de subministrament de maquinària destinada a la conservació de camins rurals, teníem entès que en principi fa uns mesos s'anaven a adquirir aquesta maquinària mitjançant una subvenció que venia de Diputació i ja hi havia un compromís en el Consell Agrari per haver arreglat uns camins en aquella època. Han passat 3 mesos, sabem que els camins encara no estan arreglats i volien saber si ha hagut alguna modificació o si no era una subvenció, era un compromís de l'Ajuntament que encara no s'ha adquirit en el Consell ni tampoc s'ha adquirit la maquinària i si ja està en marxa. Preguntar per això. Després, en l'acte número 14... En el contracte d'obres d'habilitació del local del Parc de les Eres per a la Biblioteca Municipal, després de la controvèrsia en la que se trobarem així en el passat plenari, sobretot entre l'equip de govern, entre els diferents noms que volien posar-li a la biblioteca, si ja realment han pres una decisió, perquè al final... Vulguem fer participar o no a l'oposició, serà una decisió de l'equip de govern. I està molt bé, no?, perquè fica habilitació del local del Parc de les Eres, que jo crec que seria el nom més idoni, finalment, no?, per a donar-li a la biblioteca. Biblioteca Parc de les Eres. I, finalment, en el tema... En la mateixa acta, en la sessió 14, en l'aprovació de factures, en el punt 2.14, reconeixement i obligació de l'ordre de pagament, ens agradaria saber a què s'han destinat 2.087 euros per a comprar llibres, pareix ser que llibres de dret, en Ediciones Francis, o si no són llibres de dret, voldríem saber per què ha gastat 2.000 euros l'Ajuntament en llibre. En el mateix punt, en el mateix reconeixement d'obligació i ordre de pagament... Acabe vostè, per favor, deixem parlar al company.
se gasten 1.734 euros en Ival Informàtica, que pareix ser que és una pàgina per... Sí, Ival Informàtica, se gasten 1.734 euros i se compren o se signen convenis en... En aquests grups tenim ja l'ADES i el Servef, pareix que no preste suficientment bé el servei ADES i Servef quan tenen que contratar novament això. I finalment ens agradaria, si el regidor d'Hacienda es pot fer la comparativa de lo que s'està gastant avui per avui l'Ajuntament en gastos de telefonia mòbil i telefonia. Sí, perquè ja estem detectant que pareix que se n'apuja un poc la cosa més del compte ja. En principi de la legislatura pareixia que era prou barat, però estem detectant ara factures de, en el total d'hasta més de 8.000 euros entre Orange i Vodafone. Bé, vostè li vol contestar lo de Orange i Vodafone, vol que conteste jo... Bé, comencem per el tema de la telefonia. A veure, no te puc fer una comparativa ara, si me la demanes ara, evidentment. Prenc nota, farem una comparativa des de tot el que està pagant de telefonia i si vols que comparem en altres períodes ho comparem. Te dic que evidentment és molt més econòmic, principalment per la part de Vodafone, que és la que estem agregats per el tema de la Diputació, prou més. El que passa és que l'ADSL de molts edificis d'esta casa funciona per a tres companyies i bueno, això s'ha de seguir mantenint-ho. Però el que és la telefonia mòbil, t'asseguro que és prou més econòmica. De tota manera, prenc nota, farem un estudi comparatiu i te ho passaré. I Ival Informàtica no té res que veure en l'ADES. Ival Informàtica és la plataforma de gestió tributària de l'Ajuntament. I n'hi ha un manteniment continu, mensual, perquè és la que proporciona que els nivells de recaudació de l'Ajuntament estiguin per damunt del 90%. Per tant, aquests diners són molt ben invertits. Molt ben invertits. Ves que Serafín pega capota, eh? Este me ha passat per este trance, és a dir, no té res que veure en temes de ADES i demés, simplement és la plataforma de gestió tributària que té l'Ajuntament, funciona molt bé, és eficient i això permetís que, bueno, pues que se recaude molt més cada vegada. Per tant, pues... I al respecte de la maquinària, que això sí que te puc contestar jo, perquè s'aparta un poc del tema de lo que era la subvenció. Si recordeu, la subvenció de camins d'enguany permetia comprar elements de maquinària que t'estalviaren el tindre que pagar tu a tres persones, a tercers, i ses faenes, no? I efectivament l'Ajuntament ha decidit invertir en estos dos materials, que és un martell piló i un martell aplanador. Quin ha sigut el problema? La subvenció encara no està otorgada i concedida. El que ha fet ha sigut adelantar-se, perquè ens fa falta ja, i perquè, de fet, una de les peces ja està pagada, perquè pràcticament se paga en mà. Fent així ens estalviem un munt de diners. És a dir, si anaves a la casa que te servia i li pagués pràcticament automàtic, era la meitat de preu, el mateix element. I per tant, així ho hem fet. Passarem per decret, comparem els dos elements, un ja està pagat i adquirit, l'altre que també està en tràmit, i la subvenció que no està atorgada. Quan vinga, la subvenció carregada sobre això ja està, però no és que la subvenció se desvie del que varen dir en camí rural, en absolut. Els camins que estan previstos s'asfaltaran quan vinguin, s'arreglaran i això és una cosa que s'ha adelantat per un tema d'economia d'escala, és a dir, per a comprar millor el preu. Moltes gràcies, senyor regidor. Li contesto jo a continuació sobre el tema dels 2.087 euros que vostè ha fet al·lusió sobre compra de llibres de dret. Literalment, no és una compra de llibres de dret, sinó és una base de dades i és una llicència que se paga anualment en el que la intervenció, secretaria i l'equip jurídic de la casa fan les seues consultes sobre temes jurídics, ni més ni menys. És un pago anual que se fa, una base de dades en la qual tu entres i fas consultes. Senyor Valentí Mateos, li contesta vostè sobre la reunió que tingueren de portaveus. Jo, antes de que vostè parle, tinc que dir-li al senyor, com a alcalde, que jo vaig convocar a tots els portaveus de tots els partits polítics, en la que vostè calcula que estaria també avisat, igual que tots, vingueren tots menys vostè. I allí va arribar un acord que ara li comentarà el senyor Valentí Mateos com a portaveu de... Sí? Vale, pues està greu. Pues jo li contesto. Està greu en una junta de portaveus i el que varen quedar és que
sigues deberes i n'hi ha que fer autocrítica. El que varen fer en aquest punt així a mi personalment no m'agrada i crec que a ningú és que està així, i varen deixar el punt damunt la taula, anem a reflexionar, anem a pensar, i el que varen quedar tots els grups polítics és que anem a ficar-li un nom si eixen consens. Si no eixen consens, tornarem a parlar a veure què és el que fem. Això és el que quedarem en la reunió en la que vostè no va acudir. Torna a repetir, no sé si no estava, si no li va arribar l'avís o si li va arribar i no va poder vindre. D'acord? Però la pregunta que vostè fa li la conteste dient-li que s'ha quedat damunt la taula al punt, que anem a tindre un període de reflexió i com són 3 o 4 mesos el que dura fer l'obra, anem a veure com li fiquem a la biblioteca. Però entre tots, tant l'equip de govern com l'oposició. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bona nit. Bé, una pregunta tan sols. És de l'acte 11 del 20 del 3, que és del punt 2.1, sol·licitud de subvencions per a la restauració de béns mobles, en la que en l'acte es veu que s'havien fet 2 sol·licituds el dia 4 de gener, però que es canvia a una soles. El que vull és que me contesten si és que s'ha agrupat aquesta subvenció o és que ens han dit que una no se pot demanar el perquè. I és el de la restauració de la carxofa i els gegants per un import de 17.577 més IVA, que també em pareix molt alta, però bueno, ens expliquen què és el que se va a restaurar per a que sigui aquest import. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, gràcies, senyor alcalde. Inicialment la subvenció la varen fer separada, el que era per una banda la carxofa i per l'altra el que era els gegants, i per part de la Diputació, si no, així jo ho vaig entendre, se va demanar que se demanara una única subvenció. Se va aglutinar les 2 propostes, des del punt de vista que la que s'entenia com a fonamental i principal era la restauració de la carxofa. La valoració és la que han fet els experts i després pues, això no vol dir que tinguin que contractar per aquests diners. Al final pues, se demanaran diferents ofertes i si al final és per aquest preu o se pot aconseguir una baixa, pues, millor per a la situació econòmica en la que se trobem. Moltes gràcies, senyora Barro. Vol fer vostè una pregunta? Sí, primer, bona esperada i bon dia del país. Referent a l'acte de la sessió número 12, hi ha una resolució judicial de lo que nosaltres, bueno, de lo que anomenem tots l'abogada de la dona. Entre indemnització i salari, troba vora 38.000 euros. I és en quines condicions està la situació, si se va recorregut, si s'ha recorregut, si se pensa fer-lo, si se pensa pagar-lo, lògicament, i si se va contratar el servei o algun tipus de servei de la dona. Hi ha alguna altra pregunta més, senyor Navarro? Senyora regidora. Aquestes quantitats que vostè ha indicat, n'hi ha que sumar els 26.000 euros anteriors de l'anterior sentència que va perdre l'Ajuntament de Silla, tot derivat d'una decisió desafortunada, per no dir com ha demostrat la sentència, totalment sense cap fonament jurídic, com va ser el comiat improcedent de l'advocada de la dona. Amb això estem pagant a través d'indemnitzacions a la treballadora unes quantitats que haveren garantit el servei d'assessorament jurídic a la dona durant possiblement una dècada. Des d'este ple, també des del grup municipal que vostè representa, senyor Antonio Navarro, ja sap que varem votar en contra d'eixa decisió del Partit Popular d'eliminar el servei jurídic de la dona. El temps i la justícia ens ha donat la raó de que va ser un comiat totalment improcedent i il·legal, i ho està pagant la gent i les dones, principalment d'este poble, que se'ls ha privat per una decisió política d'un servei jurídic que venia a orientar a les dones sobre la seva vida, les seues separacions a víctimes de violència de gènere, cosa que hem de lamentar profundament. Crec que totes les persones que representem l'interès públic d'este poble i el benestar de les persones. Dit això, és un compromís d'aquest equip de govern reactivar aquest servei d'atenció a la dona a través dels mitjans que ara des de la Generalitat Valenciana s'estan posant a disposició dels ajuntaments, a través dels departaments nous que anem a reestructurar
en l'àrea de serveis socials i, si és necessari, tornarem a reactivar i ser servei jurídic d'atenció a la dona. Dit això, li avançarem més dades en les pròximes comissions informatives. Moltes gràcies per preguntar, perquè és una espineta que crec que totes les forces progressistes d'este ple tenim molt a dins del cor, i que hem de fer una disculpa pública a aquesta treballadora, a aquesta advocada de la dona, que ha patit tots aquests anys de litigi contra l'Ajuntament de Silla per, al final, acabar tinguent la raó. La sentència és ferma i no l'anem a recurrir. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Serafín? Vale. Alguna pregunta més? Pues passem al següent punt. Liquidació 2016, donar compte, senyora interventora. La Comissió Informativa d'Economia, de 18 d'abril, se va dar cuenta del decreto 396/2017, 31 de marzo, que aprueba la liquidación del presupuesto 2016. Como principales magnitudes, podemos citar el resultado presupuestario ajustado del Ayuntamiento de Silla de 566.219,78, del Conservatorio de Música, el organismo autónomo, 3.230,63. Respecto al el remanente de tesorería, por lo que respecta al Ayuntamiento de Silla, un remanente de tesorería para gastos generales positivo de 543.947,82 y respecto al conservatorio de 90.257,91. Según consta en el informe de intervención respecto a la evaluación de los objetivos de estabilidad presupuestaria, se cumple el mismo con un margen positivo cumple con el objetivo de estabilidad presupuestaria, con una capacidad de financiación al cierre del ejercicio en términos consolidados de 1.952.015,94, incumple con el objetivo de la regla de gasto, arrojando una diferencia entre el límite de la regla de gasto y el gasto computable al cierre del ejercicio de 262.200,40, por lo que será necesario la aprobación de un plan económico-financiero, y cumple con el límite de deuda, arrojando un volumen de deuda viva que asciende a 7.964.525,70 euros, que supone el 59,33% de los ingresos corrientes de carácter ordinario. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Señor Navarro. Donat el caire que està prenent la situació política a nivell de l'Estat, quasi serà previsible que no s'aprovin els pressupostos, cosa que fa quatre dies se pensava que sí, i donat el caire polític se suposarà que no se van aprovar. La pregunta és, senyora interventora, si... És una pregunta tècnica. Que estàvem explicant que la situació política que atravessa l'Estat no és bona per a aprovar ningun tipus de pressupostos. Pareixia que sí, però en aquests últims dies segurament s'ho va carregar tot. La pregunta és, si no s'aprovaren els pressupostos del 2017, què podríem fer en aquest remanent de tesoreria? Senyora interventora, contesta vostè. Única i exclusivament amortització de deuda. O sea, si llega, por ejemplo, el último trimestre del año a principios y no tenemos ley de presupuestos generales del Estado aprobada, tendríamos que suplementar la partida de la amortización de préstamos por esa cantidad y devolver a los bancos el préstamo que entiendo que más desfavorable al ayuntamiento y devolver esa cantidad. Si se aprueba la ley de presupuestos, pues de acuerdo con la prioridad, pues conforme se ha marcado en el informe. ¿Alguna otra pregunta? Vale, quedem a ventall tots. Vol vostè fer una intervenció? Vinga. Gràcies, senyor alcalde. Bé, mereix una intervenció a la liquidació de l'Ajuntament de l'any 2016, perquè és el primer pressupost que este govern presenta, liquida i executa plenament, no? Molt interessant la pregunta d'Antonio Navarro, perquè és de veres, és a dir, que
estem a l'expectativa. Normalment l'aprovació de la liquidació comporta modificació de crèdit i sabem per on va, no? El passat exercici era per a pagar OPEs i per a coses d'aquestes, però ara estem esperant a veure què passa. Què és el pitjor dels escenaris? Tornar deute, evidentment. Este equip de govern demana un préstec de 360.000 euros l'any passat i l'objectiu és tornar-lo el més possible. Però n'hi ha 200.000 euros que s'obligaríem a tornar-los en deute, que no tenim per què fer-ho, no? Després ve una moció al respecte d'este tema, no? De la llei d'ajust del govern i de més. Tenim que esperar-se a veure què passa. Tenim que esperar-se per a saber quin camí triem. Si el govern aprova la llei de pressupostos i no tornem deute, liquidarem pràcticament totes les OPEs que tinguem, liquidarem el compte 555, que estos dies venia en la premsa de més, i si ja es quedarà pràcticament en 100 i pocs euros ja d'altres exercicis per des d'aplicar, per des de pagar, en fi, quedaria una situació molt, molt bona. Però clar, el bo és que tu triés el camí que vulguis fer, no? Que te l'impost a Madrid bé per aprovació o per no aprovació. Entonces estarem a l'expectativa i anirem dient que és el que deixen fer, no? Perquè en aquest cas estem obligats. Sobre la data dels 543.000 euros de remanent positiu i els 90.000 del conservatori, al qual vull felicitar per la seva llavor, perquè ja fa temps que té remanent i estan fent les coses molt bé. Miren, l'any passat eren 900.000, ara són 500.000. Quina és la diferència? Per què n'hi ha menys? Perquè l'any passat n'hi havia més OPEs i això vas netejant-ho sobre els remanents. S'estan fent bé les coses? Pues relativament penso que sí. Penso que sí perquè anem implementant partides noves, anem fent coses en el poble, estem manejant altres recursos i la situació econòmica millora poc a poc. Comentava el senyor Navarro en la comissió, diu, és que no estàs eufòric, no és costat estar eufòric, Antonio, tu saps saber que en el política ni l'eufòria ni el pessimisme són els extrems òptims, sinó que n'ha que saber cada un en quin moment està. Jo sí que m'agradaria fer una reflexió i és que quan este govern va pactar una part d'aquesta societat deia públicament que, bueno, que ara que torna a l'esquerra veuran com tornen a arruïnar este poble. Bé, com sempre ha sigut tradició, com sempre ha sigut... Bé, no sóc eufòric, no ho sóc, però sí que puc reconèixer que dos anys després este poble està molt millor que l'any 2015. I esperem que sigui així. Esperem que sigui i s'assenta i se camí. I si poguera sense restriccions de gasto, perquè crec que hem maurat tots per saber què tenim que fer i què no tenim que fer, perquè podem prendre decisions polítiques equivocades, però les melagomanies d'altres legislatures, el terror d'altres legislatures, jo penso que este i molts ajuntaments, la majoria s'han deprès. Per tant, hem passat una porga amarga, hem passat un procés llarg, traumàtic, que sobretot ha patit la ciutadania per les decisions que en este plenari anys darrere es prenen, però penso que estem en el camí acertat. I per tant, no sóc eufòric, però sí que sóc optimista, no? I sóc optimista perquè aquest govern està fent les coses com cal, en matèria pressupostària. No he tingut que renyir a cap membre del govern perquè s'ha escapat de les seves partides, al contrari, sempre ha hagut una generositat que se manifesta en poder tenir un remanent positiu quan s'acaba l'exercici, i penso que la línia i la tònica té que ser eixa, en els errors, en les consideracions polítiques del que se fa saber o se fa mal, o agrada més o menys. Però crec que quan aquesta legislatura acabe, la pròxima corporació que se senta en aquest plenari tindrà unes arques molt més sanejades, molt més realistes, i això permetrà fer política, que és el que venim així, no? Això és el meu objectiu i jo me mostro content, me mostro satisfet relativament, queda molt per fer, molt per treballar, no cal confiar-se, i bé, pues, si podria recuperar part d'aquesta autonomia local seria ja perfecte, no? I sobre l'aplicació del remanent, conforme vaig transcorrint el tempus en el Congrés dels Diputats, pues anem informant-nos, perquè bueno, sempre, evidentment, com a oposició tenim que saber què va passar, ens agradaria que fos abans de que passara i no a bo passat, evidentment. Moltes gràcies. Vale, quedem assabentats. Moltes gràcies, senyor regidor, per l'explicació. 3.2, reconeixement d'estat judicial de crèdits. Aprovació, senyora interventora. Entre las facturas que han quedado como pendientes de aplicar en el ejercicio del 2016, se han priorizado una serie de facturas que son de las OPAs que han quedado pendientes de pago y que, mediante la oportuna transferencia de créditos, se les ha dotado crédito y corresponde ahora
aprobar el reconocimiento extrajudicial de créditos para cargar con cargo al presupuesto del ejercicio de 2017 el reconocimiento de obligación y el pago de las facturas que se relacionan por un importe total de 16.100,26 euros. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta al respecto? Señor Navarro. Sí, de la relació de factures tenim clares les que posa la data, unes que són de 2011 i la resta suposem que són de 2016. La pregunta és de les tres primeres, si el paviment mortero, la solera, formigó, tenen que veure en els palleros. Perquè, com lògicament nosaltres estem en... No, perquè això sí condicionarà no la intervenció, però sí el vot, i lògicament nosaltres estem en contra d'aquesta ubicació, precisament, però lògicament... Bé, després ho parlem. Era saber la data i ja està. Vol vostè fer alguna... Algú vol fer alguna pregunta més? Senyor regidor? Vale? Vale. Voleu algun torn d'intervencions? Vostè, senyor Navarro, per explicar la seva decisió del vot. Nosaltres, en Comissió Informativa, votarem a favor de la proposta d'este reconeixement extrajudicial de crèdit. Demanarem per a... Com no tenien el decret per al qual s'havien fet les transferències econòmiques, es passaren el decret, cap problema, que està en el decret. Sí que tenien el dubte i per això ho vam preguntar, lògicament, de on anàvem o què factures anaven a pagar. En quant al pagament, nosaltres res en contra, hi ha que pagar les coses que se fan i punt, però vostès saben des de l'inici que per a nosaltres la ubicació dels palleros a la zona en la que estan col·locant-nos, nosaltres es pareix incorrecte i, per tant, en la votació s'abstindrem. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, entenc que és una qüestió política, exactament què és el que comporta i ja està. És a dir, això no té res més, és liquidar factures o pes d'anys anteriors i de l'any passat per intentar deixar el pressupost i ja està. Al respecte de la proposta política, l'entenc perfectament. Si no està d'acord amb una cosa, pues, no pot estar a favor del contingut. Moltes gràcies. Vale, pues anem a passar a votar, a votacions. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Vale. 3.3, bonificació d'IBI, Societat Musical La Lírica de Silla, aprovació. Senyora interventora. De acuerdo con la solicitud de bonificación del 95% de la cuota íntegra de IBI urbana del inmueble propiedad de La Lírica, de acuerdo con el texto refundido de la Ley de Haciendas Locales, se propone al Pleno estimar la solicitud de la Sociedad Musical La Lírica de Silla para la concesión de una bonificación del 95% del IBI correspondiente al ejercicio 2017 del inmueble del que es titular al carrer San Roc número 28 de Silla. Por la razón de que ha sido declarada bien inmaterial de relevancia local por orden 1/2011 de 12 de julio de la Consellería de Turismo, Cultura y Deportes. Moltes gràcies, senyora interventora. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Vostè vol intervindre? Evidentment, explicar el que és, no? És La Lírica com a bé d'interès local reconegut per llei tributària pot demanar una bonificació de l'IBI de les propietats que tinga, no? Perquè s'entén que són propietats a servei de la societat, de la seva difusió cultural i de més. Per tant, reconeguem aquesta bonificació d'un 95%, que aproximadament serà uns 700-800 euros, i bueno, pues, suposa que li quedarà molt bé perquè és el seu 150 aniversari, i bueno, pues, un poc reconèixer aquest tipus d'entitats que tributàriament no han tingut a estar a un reconeixement, però que pensa que fan cultura, fan poble, fan festa, i en fi, pues, que menys que reconèixer per part de la corporació esta sol·licitud que el president ens ha fet i que reconeguem pues, molt gustosament. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem a votacions, no? Tots d'acord? Vots a favor? Per unanimitat. Moltes gràcies.
Ara venen dues mocions, una, bueno, del mateix grup polític, de Sí en Democràcia, i la primera és la petició d'indult a Cassandra Vera. Senyor regidor, vol explicar vostè esta moció? Gràcies, senyor alcalde. Bueno, esta moció és per arran d'una notícia desgraciadament actual per la qual s'ha condemnat en l'Audiència Nacional a un any de presó i a 7 anys d'inhabilitació a una jove tuitera per uns tuits on tractava un tema delicat, certament, que és l'atemptat a l'almirant Carrero Blanco, que va ser president del govern en les últimes èpoques de la dictadura franquista, i ha sigut condemnada per un delicte tipificat com a enalteciment del terrorisme, atentant d'una forma flagrant contra la llibertat d'expressió, perquè realment eren uns tuiters, si bé evidentment conflictius i evidentment polèmics, sens dubte, no entenem que no apleguen ni de lluny a lo que eixa tipificació penal volia perseguir en el moment en què se va establir, que eren en altres temps de la nostra democràcia, on ETA estava matant i on hi havia tota una lluita civil i cívica i policial i legal i en tots els sentits contra ETA, però ETA avui en dia està desarmada, ha deixat de matar, és un altre context, i entenem que aquesta tipificació penal s'està utilitzant d'una forma completament fora de lloc. És la interpretació que molts juristes defenen, però no obstant, hi ha una línia d'interpretació penal que s'alinea clarament en un posicionament ideològic i que, per desgràcia, alguns tribunals estan aplicant aquesta doctrina, diguem, més restrictiva i repressiva, intentant reprimir la llibertat d'expressió, que encara que entenem que efectivament aquests tuits són polèmics, sens dubte, no anem a defendre aquests tuits en el seu contingut, però sí en el sentit de que cauen dins de lo que poden entendre llibertat d'expressió i que lo que no és acceptable és que els recursos de l'Estat i els seus aparats administratius i jurídics comencen a actuar d'una forma repressiva, monitoritzant les xarxes per veure qui s'enix de to. Perquè entenc que posats a monitorar les xarxes, pues, monitoritzar les xarxes és una cosa infinita, és com buscar agulles en un pallar, i que entenem que no és l'objectiu dels aparatos administratius i judicials de l'Estat. La Fiscalia trobem que té altres moltes coses que fer, la justícia està prou saturada i en concret últimament la veiem saturada de casos de corrupció. Entenem que la nostra justícia ha d'estar centrada en altres coses que no han d'anar reprimint la llibertat d'expressió. Dit això, així com demanem l'indult per a Cassandra Vera, no estem reivindicant que altres manifestacions també molt polèmiques, inclús directament insultant i faltant el respecte d'una forma clara per part d'algunes persones d'ideologia feixista que es donen en la xarxa, no estem dient que aquestes persones també hagin de ser perseguides i condemnades, no, ni tan sols, a no ser que facin directament un delicte, però no el delicte d'enalteixement del terrorisme, no? Entenem que és un delicte que no pot ser utilitzat per a reprimir la llibertat d'expressió, perquè són dues coses distintes, per la qual va ser dissenyat i entès i legislat aquest tipus penal i per l'objectiu que s'està utilitzant avui en dia. És una cosa que no té res que veure i entenem que s'està extracidint de les seves competències alguno de les instàncies jurídiques en aquest país. I per tant, la pressió política que s'ha d'exercir des de les institucions i des de la societat cívica ha d'anar en la línia de que aquesta interpretació es faci acorde a un espírit democràtic autèntic i real. I per tant, presentem aquesta moció per a sumar-nos a aquesta petició que és molt generalitzada en la societat actual de no acceptar que s'utilitzin aquest tipus de sentències, perquè ens estem suant molt des d'un punt de vista democràtic en la nostra societat de qüestió de llibertat d'expressió. És una cosa molt fonamental. En aquest sentit, instem a que se declare la intenció d'indultar a Cassandra Vera per part del govern, i així s'estipula en la moció, la proposta d'acord que presenta Sí en Democràcia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta antes d'intervencions? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Sí, gràcies. La veritat és que vostè, senyor Salvador Mestre, vostè en un núvol mental que no l'entenem molt bé, perquè el portaveu del Partit Popular així a parlar en la policia en una festa i pot ser que era un poc de tensió, ve així i demana la reprovació del portaveu del Partit Popular, però perquè una... Però no, al fil de lo que vaig, i si me deixa argumentar, en seguida
Si me deixa argumentar, enseguida li diré. Vostè, per un cruce de paraules del portavoz del Partit Popular en la policia, en una festa fallera, ve així, demana la reprovació, i perquè una dona, un transexual d'este país, clar, sí, les coses com són, diu que sonido me molesta más, los gritos de los niños pequeños, los mataría a todos. No li lleve vostè foc a l'assunt dient que ha dit uns tuits o que ha penjat uns tuits o ha publicat uns tuits sobre Carrero Blanco, que era de la dictadura. No, esta persona, va dir esta persona, encara tenim dubtes en el seu sexe, pues direm esta persona, no diu només de Carrero Blanco. Incita a l'odi, a la violència i a l'assassinat des de polítics fins a xiquets. Una persona que vol estar becada o vol seguir aprofitant de la beca de l'Estat per a estudiar docència, per a donar classes, diu, ¿qué sonido te molesta más? I ella diu, los gritos de los niños pequeños, los mataría a todos. Xina diu, més tuits, y no vuelvo a ver una peli de este tipo por la tarde. Qué asco de niños, por Dios. ¿Cómo se me ocurre apuntarme a trabajos para la niñera con lo que odio a los niños? O sigui, no és només, així n'hi ha sobre els xiquets, sobre l'odi que li té als xiquets, sobre l'odi que li té a la societat en general i sobre l'odi que li té a tota aquella persona que no pense al igual que ella. I vostè vol demanar l'indult? Com posa vostè la vara de medir tan fina per a unes coses i per a altres? Vostè és de lo més plural. I temes d'esta envergadura preocupant, senyor Salvador Mestre, vostè realment diu que posaria la mateixa vara de medir per a tots igual, però jo li dic a vostè que no. Vostè, així, vingué en una moció i a fer publicacions en el diari i demés, per una cosa sense massa transcendència, i ve a demanar l'indult d'una persona que incita a l'odi, a l'assassinat de xiquets, a l'assassinat de polítics. Ve a demanar l'indult vostè, quin tipus de política vol? Vostè, vinga, la pròxima moció serà lliberar a tots els presos d'ETA que vinguin a Silla, lliberar a tots els assassins que vinguin a Silla, indultar-los, ficar-los un xalet, ja me té sorprès vostè, Jo la veritat és que quan sàpiga del palo que va, entonces podré votar-li a favor algun tipus de propostes, però això no té ni la més mera... ni el més mero sentit de política ni de coherència. Per tant, nosaltres ja crec que en l'argument que havem desplegat ara mateixa ja sabem el sentit del vot. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster, perdó, disculpe vostè. Le disculpo, senyor alcalde. Pues bien, sí, no es Cuba, no es Venezuela, es el Estado español. Donde se condena a una persona por escribir en un tuit lo que opina sobre un suceso que se produjo hace aproximadamente unos 40 años. Por tanto, nos encontramos en una situación políticamente complicada para aquellos que creíamos que nos encontrábamos en un Estado de Derecho, donde la libertad de expresión podía ser ejercida por cada individuo, por cada colectivo y por cada organización política o cada organización o asociación que entendiese que defendía una serie de planteamientos ideológicos y políticos con un límite, que es el que podemos encontrar en países avanzados, como puede ser en Alemania, cuando situaciones o proclamas de ideologías fascistas son realmente condenadas, ¿vale?, por el propio Estado de Derecho. Pero eso no es lo que pasa en nuestro Estado español, que tanto realmente a veces parece que salimos fuera en proclama de la defensa de los derechos humanos. Porque, mire, hace tres días veíamos con vergüenza algunos, ¿no?, cómo tras la muerte de un exministro franquista, que era el que había firmado la pena de muerte, como comentábamos hoy comiendo, de Salvador Puig Antic, ¿vale?, era coreado con proclamas fascistas, ¿me entiendes?, sin ningún tipo de problema. Y, sin embargo, vemos cómo por un simple tuit
donde yo creo que muchos de los que estamos aquí, o me gustaría que fuésemos muchos los que en su día, cuando éramos pequeños o participábamos de los cánticos de una vez entrada en la democracia, pues realizábamos sobre el culo de un tal señor cómo se podía lavar. O... Pero era una sensación de entrada en una teórica democracia que creíamos que teníamos. Y hemos podido ver cómo ese teórico pacto de la democracia, donde hubo muchos condicionantes impuestos por los propios o por el propio régimen franquista, que en aquel momento seguía condicionando la política de nuestro país, pues realmente se refleja en la realidad política y en la realidad legislativa con la cual podemos ver sentencias como la que tiene que soportar en este caso Cassandra Vera. Realmente es un ataque directo al Estado de Derecho y, evidentemente, creo que exige el posicionamiento de todos los grupos políticos que entiendan que una condena como la que se está produciendo en este momento hacia Cassandra Vera supone una negación de la aplicación del Estado de Derecho puro y tal como muchos lo entendemos. Muchas gracias. Señor Mateo. Señor Custer. Sí, gracias. Yo votaré en contra de la moció, per una senzilla raó, perquè per a poder indultar té que haver una sentència firme i en aquest cas no n'hi ha, per tant no se pot indultar. Però bueno, també explicaré un poc la situació que passa així. Es parla en la moció que és una aplicació estrictament literal de l'article 578 del Codi Penal, que és molt estricte. Jo puc dir-li el que diria ella respecte a això, perquè és el que va dir en un tuit. La ley es la ley, y si os jode que se cumpla, no es problema de los demás, luego pedís vosotros que se cumpla. Parlava de quan la liberació de l'Etarra Bolinaga va dir exactament això, la ley es la ley, y si os jode que se cumpla. Això diu ella, no ho dic jo. Que és desproporcionada? Sí, pot ser. Pot ser desproporcionada perquè nosaltres també estem a favor de la llibertat d'expressió, però jo crec que així s'ha arribat a un punt que s'ha passat. I ja no vaig a parlar dels xistes del cas de Carrero Blanco, que és la sentència, però com lo de la sentència ja ha dit que mentre no siga firme no se pot indultar i vaig a votar en contra per això. Però és que n'hi ha més tuits. A més, per a indultar, pense que n'hi hauria que tindre un arrepentiment, que en aquest cas no n'hi ha. No n'hi ha i ella mateixa ho diu. No m'arrepiento de los chistes, és simplement humor. Si no n'hi ha arrepentiment, pues l'indult. Bé, però bueno, jo sobretot vaig a dir, perquè se parla així, si són xistes, si no és el que ella fa normalment, no és apologia del terrorisme o d'assassinats. Pues sí que ho és. Sí que ho és. Lo bueno de ser una persona fría es que no me temblará la mano a la hora de matar a alguien. Soy feliz con un rifle para matar a los canis que vea. Uso el sarcasmo porque matar es ilegal. Qué pena que en el tapón de los Sanfermines no haya muerto nadie. Oye, Cristina Cifuentes, ¿quién conducía? ¿Carromero? Esperamos que Cristina Cifuentes muera antes de las 12. Será un puntazo que muera en el aniversario del violetazo a otra rata. Cristina Cifuentes iba a rodar el motorista fantasma. Este último podía ser un chiste, pero lo de meses directe no son chistes. Son claramente la seva opinió. No es un chiste. Un día voy a hacer alguna de estas pintadas, no fica de estas, por mi ciudad, y fica Gora Eta, pintar una facha, enaltecimiento del terrorismo. La única Virgen del Carmen que me gusta que es la que tiene una bomba debajo de sus pies. Ejecutar un facha mientras le susurras al oído, Madrid será la tumba del fascismo. Això són algunes dels tuits que fa. Jo ja no parlo dels xistes, jo parlo de lo que ella està incitant a l'assassinat i és lo que està incitant a l'odi. En això estic en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Respecto al ministro que falleció estos días y fue ovacionado con el cara al sol y los gritos, entonces, lo recordábamos los WhatsApp, los grupos de gente que inaugurábamos la Universidad Laboral de Málaga y tuvimos el
de aquella época no se entendía tanto, después fuimos aprendiendo, y la inauguró este insurrecto. La petición que se le hacía era que el Generalísimo la cogiera en su seno durante toda la eternidad. Y así sea. Si a estas alturas los twitters, los tirititeros, los humoristas han de pasar el banquillo, la Audiencia Nacional y los años de prisión, mal vamos. Mal vamos. Nosotros estamos en desacuerdo. No nos gustan los chistes o no nos gustan los tweets, algunos de los tweets, ¿no?, que se han hecho, que se harán y que se harán en el futuro. Lo mismo que no nos gustaban los chistes de gangosos, de maricas o de lo que quisiéramos ponerle, pues hace unos años o ahora. Quiero decir que sobre gustos, malas interpretaciones, deseos y demás, pues está el mundo lleno. A partir de ahí, convertir aquello que uno quiera expresar libremente cuando ni siquiera parte de la familia considera que la sentencia sea justa y está en desacuerdo con ella, nos parece absurdo. Nosotros, señor, íbamos a tomarnos el punto un poco más a la ligera, pero visto el cariz que ha tomado la cosa, nos lo tomaremos más en serio. Porque sí que le íbamos a preguntar de partida si usted tenía la autorización para utilizar el nombre, cosa que usted hizo hace un plenario con nosotros cuando presentábamos otro nombre. Nosotros apoyaremos la moción, no la creemos. Lamentamos que haya un año de prisión. Es verdad que, tal como se han dicho, hasta que la sentencia no se firme, no se podrá solicitar el indulto. Es verdad que se le reclamará a la propia autora que el arrepentimiento para dárselo, seguramente, con lo cual estará aceptando una culpa que seguramente no querrá y, por lo tanto, ese año no entrará en prisión. Y las consecuencias penales, pues lógicamente, le acarreará 2 o 3 años el poder llevarlas de encima y no poder actualizar su vida normal con tranquilidad. A nosotros lo que vemos es que los jueces utilizan leyes que están aprobadas e interpretan leyes unos de una manera y de otros. Sin llegar a la exageración, pero cuando nosotros estábamos leyendo las causas por las cuales la Audiencia Nacional condenaba a esta tuitera a 1 año de prisión y 7 de inhabilitación, y se utilizaban los términos de desprecio, descrédito, burla, afrenta, recordábamos hace un mes, sin que sirva de comparación, pero sí que les debería de servir a ustedes de ejemplo, que en la propia ordenanza de convivencia ciudadana, su artículo 11, o el artículo 11, prácticamente recoge estos mismos términos. Por eso le decíamos que una vez que toda la izquierda estaba en contra de ese tipo de ordenanzas, porque no está en el hecho de que esté aprobada, sino en la interpretación que después se hace de ella. Y la interpretación que después hace este juez, y no otro, es que utilizando ese mismo argumento, a esta se le puede poner 1 año de prisión. Nosotros, lógicamente, estamos en contra, e independientemente de que no es el momento procesal, puesto que hasta que la sentencia no sea firme, no se podrá solicitar, apoyaremos la propuesta y ojalá en el Tribunal Superior, si es que la recurre, le dé la razón. Muchas gracias, señor regidor. Señora Sánchez. Sí, des del grup municipal Compromís per Silla també votarem a favor de la moció presentada per Silla en Democràcia per a donar suport a aquest indult en cas de que la sentència siga ferm. Cassandra Vera és una jove que ha estat condenada per escriure uns tuits que no eren virals en el seu propi espai de Twitter, en el seu espai personal. Va fer ús de la seva llibertat d'expressió per parlar de coses sobre les quals volia opinar i ho va fer amb un sentit de l'humor. Per aquest motiu s'han entestat en castigar-la amb pena de presó de manera provisional, cosa que a banda és una limitació a la seva carrera universitària i per a que en un futur pugui opositar. La reacció cívica no s'ha fet esperar i són milers de persones les que xiulen per Twitter i donen suport a Cassandra Vera. I nosaltres, com a regidores i regidors del grup municipal, també li donarem el nostre suport polític. Per acabar, sí que vull, com a regidora d'Igualtat, lamentar les paraules pròpies d'un delicte d'odi, una acció de transfòbia en plena regla del regidor d'Espanya 2000. Entre altres coses, perquè Cassandra Vera es troba dins d'un procés personal i íntim de canvi d'identitat de gènere, que també hi haurà que estudiar i potser presentarem una moció sobre si el tracte rebut per la Fiscalia no ha sigut també un delicte d'odi i una acció pròpia de la transfòbia
per estar canviant l'identitat durant tot el procés judicial. Per tant, li pregue, per favor, senyor d'Espanya 2000, senyor regidor, que com aquestes coses també ja estan regulades en una llei, no torne a cometre accions pròpies de la transfòbia, com bé vostè hauria de conèixer. Bona nit. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, mire, hi ha una frase que definís molt bé este procés, que diu, m'assusta una societat en la que la libertat d'expressió, per lamentable que sea, pueda acarrear penes de càrcel. Lucía Carrero Blanco, neta de Luis Carrero Blanco. En una carta al País. És a dir, la pròpia neta de l'afectat, reconeguent que és lamentable aquesta sentència. I reconeguent que la llibertat d'expressió pues, té que respectar-se. Es pareix lamentable el que aquesta persona escriu en el Twitter i alguns d'ells, el de Carrero Blanco i alguns més. No aquesta persona, molts més. Molts més. Però la diferència d'opinió, el com se manifesta, el com s'expressa, la qui va dirigida, per molt lamentable que siga, no pot ser coartada en una sentència, en una denúncia nacional i una condena de càrcel. Que no entra a la càrcel perquè és menor d'un any, però bueno, és una marca, una màcula. El Facebook, les xarxes socials avui en dia, estan canviant la forma de comunicar-nos. És que temes de plenari hem sigut insultats, en les xarxes socials. I no passa res. Anem a estar demanant uns altres, coartant la llibertat d'expressió. O sigui, és més comprensible que una pena de càrcel d'una persona que ha estafat a la societat siga un poc més elevada que la que fiquen aquesta persona per tindre el mal gust d'escriure els twitters? Home, ara més insensats. No és normal. Jo no compartir el que aquesta dona manifesta en les publicacions que fa. Ni ella ni molts més. D'un bando i d'un altre. D'un bando i d'un altre. Pensa que el gust i les formes d'expressar-se, quan més pures, quan més raonables, més gent apleguen. Que és una radical? Pues com en tots els jocs. Però és que no estem juzgant la radicalitat de l'expressió. Estem juzgant una persona per algo que ha manifestat. Entonces, que és un estat policial? Ara el jutge pot determinar a qui juzga i a qui no? Ni la pròpia família assumís això. En un ara de sentit comú i públic. Per tant, considera que és una sentència desproporcionada que coarta la llibertat d'expressió i que obri portes que són molt perilloses. Molt perilloses. Per tant, a mi quan m'insulten en una xarxa social i ho han fet, pues, bueno, pues me pot sentar millor o pitjor. O quan me fiquen la meva cara en un vídeo, pues me pot sentar pitjor o millor. Jo, normalment me ric, no sóc molt de possiblement aquestes coses. Però d'ahir he de anar denunciant, anar juzgant, anar sempre al juzgat, judicialitzant la vida i l'opinió pública, estem equivocant, això no és la democràcia. Això és el que volen que fem, que tenim la democràcia o el dret de denunciar el que ens pareix ofensiu. Perquè el que ens pareix ofensiu moltes vegades, pues, bueno, pues, fruit d'un calentó d'una persona que és com és, pues bé. Però si comencem així, si obrim aquesta espita, pues, se va acabar, home. O sigui, serà tot una demanda, una denúncia i no hi ha llibertat d'expressió. I això no és bo per un estat democràtic, social i de dret. I, ojo, el mal gust de les publicacions, total i absolutament. I això no és discutible per a ningú. O sea, lo que pasa es que a una persona no se le puede juzgar por impresentable. Se le juzga por delincuente, pero no por impresentable. Por tanto, tengan consideración y sabiendo lo que estén votando. Evidentemente, el movimiento procedental, como ya se ha dicho, no es el correcto, porque bueno, pero es una postura política, es ver qué se piensa políticamente de cara a una cosa. Y desde el Grupo Municipal Socialista pensem que no se pot aplegar estos extrems, no? Que un any de càrcel per una persona que no té sentit comú i ho manifesta, pues bueno, què vols que te diga? Quan a lo millor la societat està mirant que altres, en molt poca pena, se ho estan portant cru. Pues no és just. Que la justícia no és la millor de les justícies, segurament, però és la que tenim. Per tant, tenim el dret de canviar-la, perquè la llegim nosaltres a través de nostres representants. Pues queixem-se i fem manifest, que és el mínim que podem fer. I sobre el mal gust d'aquesta persona, Andrés, jo no te vaig a discutir. D'esta i de mil més. Però d'ahir, a les condemnes de càrcel, n'hi ha un tramo. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo també estic a favor de la llibertat d'expressió, però dins del respecte de la societat en el que vivim i en les persones del nostre entorn. I aquesta persona, per desgràcia, pues, és un humor que no entenc. No entenc, per desgràcia, no l'entenc perquè una cosa és, com bé han dit vostès, un calentón,
Calentón pot tindre, més d'un ha tingut un calentón i li ha dit sinvergüenza a un altre i ja està, per les redes socials, i no ho té en compte, i no ho té en compte, però és que lo d'esta senyora clama al cel. Entonces, quan un és tan valent d'agarrar un ordenador o un mòbil i teclejar, si és valent per ficar lo que siga, té que ser valent per assumir les conseqüències si no estan dins de la societat en què vivim. Entonces, esta persona podrà dir tot el que vulgui per les redes socials, però dins del respecte als demés. Perquè bé, el senyor Juan Fuster pues, ja ha llegit infinitat de tuits que fan ben vergonya. Li ha faltat uno. Me molesta que el senyor Rajoy no haya recibido todavía un tiro en la cabeza. Li ha faltat ese. Ese també li ha faltat. Entonces, esta persona, quan tu no és capaç de ficar això, té que ser capaç d'assumir les conseqüències que acarretxen aquestes coses que fica per les redes socials. I els jutges tenen que perseguir als que fan corrupció, als delinqüents i a les persones que se voten la llei. I en aquest cas també té que perseguir aquest tipus de coses. I evidentment, en un principi ja li dic, si aquesta persona haguera sigut un calentón de res, pues a lo millor els companys de consistori del Partit Popular, pues a lo millor pues haguerem estès, haguerem a lo millor votat a favor, però desitjar la mort de persones i més companys nostres del Partit Popular, pues evidentment votarem en contra de la proposta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Bueno, però és que el que n'hi ha que tindre en compte en tot moment és per què ha sigut condemnada aquesta persona. No ha sigut condemnada perquè hagi fet altres tuits que a vostès els pareguen més o menys acceptables i que jo puc compartir. Això, i la discussió no és això. La discussió és, i antes ho he dit malament, no és enalteciment del terrorisme, és humillació a les víctimes del terrorisme, el delicte. La discussió és si aquest tipus penal és aplicable a aquest tipus de declaracions. I per tant, tens a una tuitera condemnada per un any, a un any i 7 anys d'inhabilitació, quan d'altres coses molt més greus, que són molt més importants per a la societat, no apleguen a aquest grau de duresa. Per tant, estem dient que l'aplicació d'aquest tipus penal està clarament orientada des d'un punt de vista ideològic. Perquè és un tipus penal que estava dissenyat per a un altre temps i per a moltes altres circumstàncies, no per a perseguir tuiteros, que era un fenomen completament desconegut en el moment en què aquest tipus penal se legisla. I aquesta és la qüestió. O sigui, tot el que vostès han dit així, de que és que tots els tuits que posa tan inacceptables, doncs és que poden ser inacceptables, absolutament inacceptables. És més, aquesta persona podrà ser absolutament inacceptable des d'un punt de vista moral. I jo no estic així ara discutint això. És que no és la discussió. La discussió és si anem a acceptar que un tipus penal que està desfasat, a més, sigui aplicat per a una circumstància que ni tan sols estava present en el moment en què es va concebre aquest tipus penal. La humillació a les víctimes del terrorisme fa molts anys d'això, dècades, i no se va concebre per a perseguir a tuiteros. Que estem locos o què? O sigui, titiriteros i tuiteros tots a la càrcel? O sigui, n'hi ha altres coses que fer, no ho dic jo. Senyor Andrés, molt poc elegant traure la reprovació. És que no vull ni inventar-ho, perquè me pareix vergonyós. Si enllisques vostè a les qüestions, sí, no. És vergonyós que vostè traga aquest tema ara. I no vaig a dir més. Però no siga vostè tan demagogo i respecte un poc més les coses. El tema de Cassandra, que si és transexual o no. De veres que me pareix lamentable que vostè en la seva demagogia també es comença a esguitar per ahí. I què me dona que siga transexual? Què me dona? Estem parlant de llibertat d'expressió, estem parlant de si el nostre estat de dret anem a acceptar que tinga una deriva totalitària per una aplicació completament desmedida d'un tipus penal, d'una forma completament desaforada des d'un punt de vista ideològic. I punto. I me té igual que siga una transexual o que siga un votant d'Espanya 2000. Què me dona això? I això no és el tema. És que estem jugant. I a mi què me meté que hagi fet tuits diguent que odia els xiquets? I a mi què? I això és un altre problema, no és el problema del que estem parlant. Per què demanar l'indult? Per fer pressió política i que se legisle d'altra forma. I per tant, que els jutges no tinguin agarradero ja per a fer interpretacions capcioses i retrògrades d'un tipus penal que ja no té sentit d'aplicar-se, i molt menys com s'aplica. O almenys sí que té sentit d'aplicar-se, però no a tuiteros fent declaracions extremes. I això ho ha de fer el legislador.
perquè els jutges jutgen sobre com està la legislació feta. Els jutges no fan la llei, la llei es fa en el Parlament. Després el senyor Navarro també així ha jugat també a fer una demagogia mesclant dos coses que no tenen absolutament res que veure. És a dir, per què li tindria jo que preguntar a Cassandra Vera si està d'acord en que jo li demani l'indult? Estic fent un acte polític al seu favor i no posant el seu honor en xoc enmig d'una batalla política que no té res a veure en ella. No és el cas. Que era el seu cas, quan va fer la proposta que va fer el senyor Navarro, és el que he dit en segon lloc i en aquest cas és el que he dit en primer lloc. Però vostè sempre intenta manejar-ho tot per a confundir. En compte d'aclarir i explicar, vostè als veïns es confon i es distorsiona les coses. Perquè després vostè també ha fet una suggerència capciosa, segons la qual el govern estaria alineat en aquest tipus de condemna de la Audiència Nacional, perquè burla, afrenta, estaria en l'article 11 de la Convivència Ciutadana. És que a veure si és que per demanar l'indult estem dient que s'ha d'acceptar que n'hi ha que burla, afrenta i què més? Insults, burles. No estem acceptant-ho. El que estem dient és que no se li pot aplicar aquest tipus penal, que si no fem una deriva de l'estat de dret a un estat totalitari. El que diu l'article 11, queda prohibit a l'espai públic tota conducta de menyspreu a la dignitat de les persones, així com qualsevol comportament discriminatori siga de contingut xenòfob, racista, sexista, homòfob o de qualsevol altra condició o circumstància personal o social, de fet, per escrit o de paraula, mitjançant insults, burles, molèsties intencionades, coacció psíquica, agressions o altres conductes vexatòries. Dit d'una altra forma, si a la senyora Cassandra Vera se l'haguera sentenciat una condena de calúmnies, de burla o del que fora, i se l'haguera fet una aplicació acorde a la tipificació penal o no penal que li correspon, no estaríem així parlant d'ara així de res. Perquè això no n'hi ha ningú problema. Senyor regidor, vaig acabant, per favor. Val. El que és inacceptable, per tant, és que se li faci un linxamiento a la persona per a intentar passar per damunt del problema fonamental que de fet, i s'està revelant, és ideològic, perquè la dreta sí està defendent una deriva totalitària de l'estat, el qual és inacceptable. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem al segon torn de paraula, senyor Andrés. Sí, gràcies. Senyor Valentín, senyor Salamestre, l'ataque al Estado de Derecho és que esta persona... El ataque del Estado de Derecho es que esta persona pueda seguir optando o pueda seguir accediendo a las redes sociales. Eso es un auténtico ataque al Estado de Derecho. Ustedes toman el Estado de Derecho como más les conviene, ¿eh? Pero usted que tanto enarbola el comunismo ha sido la mayor persecución a la homosexualidad y este tipo de comentarios y este tipo de publicaciones de la historia. Matanzas a este tipo de personas. Y ahora ustedes vienen, se abanderan de defensores de estos comentarios, de estas personas. Es que hay que ver ustedes cómo cambian según les viene a cuenta. Mira, señor Salva, a usted lo de Chiquets le lleva importancia, le va a llevar fo, pero a usted le da igual que esta persona diga que mataria tots els xiquets. Li té igual. Això és el que té igual. I quan veu que està fora de xoc ja, es comença que si són tots els demagogos, que si que estem dient, que si li ha donat vergonya. Vergonya me dona a mi que vostè vinga així defensant una persona que incita l'odi a l'assassinat, que diu que n'hi ha que pegar-li tirs al cap a les persones i que demana una reprovació perquè una persona tingué, perquè un portaveu tingué paraules en un policia local en una festa fallera. Es que a vostè no n'hi ha aquí per on agarrar-lo. Una controvèrsia interna dins de vostè mateixa que la manifesta així públicament i nosaltres pues, li la fem reconèixer públicament també perquè quedem d'alguna manera anonadats. S'ha convertit una moció sobre el que vostè diu, sobre unes declaracions, sobre unes publicacions, sobre uns fets, de no sé com dir-li, senyora Raquel, no sé com dir-li, me té vostè acollonat, al final vostè inventarà també la paraula compromisofòbia o compromisfòbia, perquè no puguen parlar de compromís, també. És que van filant tan prim en les paraules que no sabem. Cassandra, li direm, ja està, Cassandra. Cassandra. Venen d'una moció que presenta vostè per a demanar un indult i es comencen a parlar tots així del franquisme. Gràcies a l'esquerra, eixa que diuen tan progressista
ixa esquerra tan moralista i plural, el caudillo no serà oblidat en la vida ni en la història d'este país. Gràcies a vostès, no va ser oblidat. Al final, van a rascar sobre les coses bones que feu també este home, i al final van a fer que la gent torne a lo de antes. Però és gràcies a vostès que no s'oblida la dictadura ni el caudillo, gràcies a l'esquerra, que està anclada en el passat, senyor que és progressista, per favor, però és la més retrògrada de totes. I això és l'esquerra que tenim. I res més, manifestar pues, la moció tan lamentable i tan fora de lloc que ha vingut a presentar així vostè i tan enfrentada en el que vostè sol dir o el que vostè sol presentar. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Sí, senyor Andrés. Evidentemente no queremos que se olvide los años de dictadura que supusieron para este país, una dictadura fascista como a la que representa su tan querido el señor Francisco Franco. Nosotros no queremos que se olvide para evitar que se vuelva a producir, señor Andrés. Y cuando hablamos de exaltación del terrorismo, la pregunta que nos hacemos es ¿qué es realmente terrorismo, no? Porque muchas veces con la palabra terrorismo al final intentamos hacer un abanico tan amplio donde cualquier opinión, cualquier planteamiento, cualquier posible cuestionamiento del sistema sea introducido en la palabra tan magnificada que de alguna manera parece que todos estemos marcados como posibles víctimas, ¿no? O posibles de alguna manera personas que nos salgamos fuera de esta maravillosa sociedad marcada por una legislación donde nos permite a todos convivir sin ningún tipo de problema. Pues mire, realmente esa sociedad que ustedes plasman, señor Serafín, o esa ley que realmente todos tenemos que cumplir, es la que hace que aquellos que de alguna manera estafaron con las preferentes, pues no lleguen a entrar en la cárcel. Gente que realmente es condenada por realmente saquear las cuentas públicas no entra en la cárcel. Y sin embargo aquí entremos a opinar sobre una serie de tuits, si nos gustan más o menos, cuando realmente el problema no es si nos gustan o no los tuits. El problema está es cuando se penaliza, ¿vale?, con años de cárcel y con inhabilitación unos tuits de una determinada persona. Ese es el problema. Y cuando una persona se le penaliza de la misma manera que se le ha hecho a Cassandra, los tuits de Cassandra son tuits que son míos. Porque estamos vulnerando un Estado de Derecho que entendemos que es básico para la convivencia realmente de todos los que estamos aquí. Para que ustedes puedan opinar también libremente como podemos opinar nosotros, y que entre todos, de alguna manera, hagamos una sociedad más justa y mejor. Pero aplicando esta legislación de excepción, que no solamente se aplica a Cassandra, sino también se le aplica a unos tuiteros que salen a una plaza a hacer una actuación, que se les aplica una ley antiterrorista y se les condenan con una prisión preventiva que al final, al cabo del tiempo, al final son exculpados de todos los cargos que se le habían condenado. Pero el problema de todo eso es que en esta sociedad se le empieza a inculcar que ojito con lo que tú vas a decir en la calle, ojito con lo que tú vas a escribir en un tuit, porque como cuestiones algo de lo que este señor regidor, vas a acabar, por favor, plantee, posiblemente te caiga esta maravillosa ley de esta sociedad tan justa. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster, ¿vol prendre la palabra? Señor Navarro. Sí, mire usted, señor Salva, cuando usted viene al pleno viene a hacer política, los demás venimos a liarla y a complicarle la vida a los vecinos. Es decir, que los demás cuando traemos mociones, usted puede decir lo que le dé la gana, que está bien, y cuando usted trae mociones, los demás no podemos decirlo porque lo estamos liando. No, mire usted tuvo una impertinente pregunta en el pleno pasado y hoy le estábamos diciendo que su pregunta era impertinente. Si a usted le gusta bien y si no, también. Porque, mire, a lo mejor habría que preguntarle a la tuitera si este punto debería estar debatiéndose en el pleno, porque a lo mejor le estamos haciendo un mal favor, ¿vale? Independientemente de lo que usted se esté planteando. Aunque nosotros, ya le digo, que estaremos por el indulto y estamos por votarla a favor, y lógicamente nos parece que la sentencia, en base a que se hace
a un terrorista. Una dictadura no es más que un Estado terrorista. Y es curioso que el Estado democrático venga a salvarle el culo a un terrorista, que era Carrero Blanco. Por lo cual sí que es absurdo el tema. Lo que pasa es que como estamos dentro del Estado de Derecho de una dictadura, pues lógicamente 40 años después podemos meter en la cárcel a una persona porque se ha metido con un dictador o con el hijo de un dictador en ese momento, cuando a los nietos ni siquiera les parece exagerado todo esto. Y lo que nosotros le decíamos de las normas, lógicamente es que las normas se hacen con toda la buena voluntad y seguramente la ley, el artículo en el que se basa el 578 para sancionar a esta persona está hecho con la mejor voluntad. Pero ya les decíamos en el pleno pasado que las ordenanzas de convivencia ciudadana, todos los partidos de izquierda la han votado en contra. Porque ustedes las presenten no quiere decir que esté bien. ¿Por qué? Porque después se puede usar de esta manera. Y las normas y el papel hemos sufrido. Y depende de quién lea ese papel y cómo lo utilice. Porque es curioso que la misma norma hasta hace 2 años no se ha utilizado nunca. Y de repente empiezan a aparecer tuiteros en la cárcel, condenas y demás historias. ¿Por qué? Porque hay un Estado al cual nos pretenden llevar utilizando una norma que viene de antes. Que viene de antes y no se ha querido utilizar. Ahora la quieren utilizar. Por lo tanto, lo que hay escrito sobre el papel, ni blanco ni negro, dependerá de la interpretación. Y lo que ustedes aprobaron, a nosotros sí nos parecería malo, porque en parte, les decíamos, hace referencia a cosas de estas. Por lo tanto, nosotros estamos a favor de la moción, le votaremos la moción una y mil veces, pero eso no quiere decir que no le criticamos ciertas cosas. Muchas gracias, señor regidor. Señor Chusa Melero. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Jo crec que la qüestió és una qüestió molt més de fons, una qüestió molt més greu. I és una obsessió malaltissa per part del govern de dretes que hem tingut en aquest país respecte de la llibertat d'expressió. I això està traduint, pues, per exemple, en que esta vesprada la Policia Nacional, a instàncies del senyor Moragues, ha identificat a la vicepresidenta de la Diputació per parlar en València, per fer una manifestació lliure, per un tractament just, financerament just, per al País Valencià. Això se manifesta en la llei Mordassa, això se manifesta en la carta que ens va enviar el senyor Moragues perquè no penjarem ninguna bandera que no fora eixes sagrades que estan en la Constitució espanyola, l'Estatut i tot això, no sigui cosa que passi algo i que simplement és pues, por a la llibertat d'expressió i me tem que lo que se ha fet en esta chica no es una otra cosa que buscar un chivo expiatori, le han pegat una caña ben forta per a que els demés prengan por i callem la boca. Però jo crec que això és una cosa que vaig estar fora de tot dubte de que no va ser aixina, de que no ens anem a callar la boca. I això independentment del mal gust i la mala sombra que molta gent té en el Twitter i el Facebook i en el bar, claro. Lo que pasa es que si això era dit en el bar, que se fan xistes com este, a cabassos, per tots i per totes, pues bueno, con només que ho senten dos o tres, pues no para res. Però com ho ha deixat en el Twitter i el fiscal no tenia una altra faena, en la faena que n'hi ha, que mira que n'hi ha, que mira que n'hi ha de faena, Ara quan se passen a treballar, mira si n'hi ha de faena. Pues bueno, això és el que ha passat, simplement. Jo crec que estem en un moment crucial, en el qual pues, la dreta espanyola està perdent els papers per tot el que està passant i necessita aquest tipus d'escàndols o posar-li una medalla a la Mare Déu de la Salut com a la comissària d'honor. T'ho imagina't això, Li fiquen una medalla a la Mare Déu de la Salut, comissària d'honor. Que és una cosa que dius, no, la cosa no funciona bé, no? La cosa no va bé. I respecte a lo de la xica, jo crec que és que dona igual si és xica o és xic, senyor Andrés. No sé per què vostè ha tret el tema este de... És que no sé com dir-li si és xica o és xic o deixa de ser. És que és innecessari. Jo crec que si ella serà el que li donarà la gana. I jo crec que n'hi ha que respetar, pues bueno, que si ella vol ser xica, pues ja està. I crec que nosaltres no tenim que entrar en ixe tipus de disquisicions. Entre altres coses perquè també induïm a que bueno, pues la gent entre a veure si això és una causa o deixa de ser una causa. És que no té res a veure, no? No li pareix? I parlar de
de transexuals o de gais o... Pues, señor regidor. A mi no m'interessa en absolut, la veritat. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Bé, ja pràcticament s'han resumit dues postures, és a dir, és que s'està utilitzant de xivos pietari una persona pues, que en poca llum, que té tuits desagradables, i que jo crec que si foren d'una ideologia contrària seria tan injust com esta, ni més ni menys, tan injust. És una justificació, justificació per a derivar l'atenció judicial a tres causes que no tenen en principi per què estar ahí. És a dir, però és que està jugant-se la llibertat d'expressió d'un poble, d'una societat, i per tant això és el perillós. Perquè si condena aquesta dona, a qualsevol poden condenar per lo mateix, i s'obre una espita que és molt mala de taponar. Per tant, cuidar el que estem fent. I comentava Serafín Simeone que ojalà li peguin un tiro a Rajoy. Jo crec que més dianes que tindrà Zapatero, per l'altra banda no en tindrà ningú més, eh? Perquè això l'han penjat, l'han matat, l'han cremat, l'han crucificat, boca amunt, boca avall, tot. I no ha passat absolutament res, no s'ha condemnat a ningú, en absolut. Un té que assumir que està en el centre de l'atenció pública i a vegades pues, aquestes coses passen. Que és mal gust, ningú lleva la raó d'això, si és que de veres, em pareix impresentable. Però que sigui impresentable no és motiu de condena. Se condena per delictes. I la veritat és per això no pot ser un delicte, per molt mal gust que siga, per molt que s'incide. Perquè estem constantment, la gent està apel·lant a la violència per moltes coses. Pues en un bar, en un Facebook o en una manifestació, jo per això tots estem meladien a ser condenats. El motiu d'això és tancar la societat, fer-la més estreta i que les opinions pues, te les penses antes de dir-les. I entonces ja no estem en una democràcia, estem en un estat molt diferent. Per tant, respectant el mal gust, respectant que aquesta persona pues, a ningú li pareix bé el que està fent, ni esta ni moltes altres, ¿vale? Ni moltes altres. Estem parlant d'aquest cas concret. No estem parlant del cas de Cassandra, sinó de les conseqüències que el cas de Cassandra va aportar. Pues, home, anem a fer-se un mirar un poc, eh? Anem a fer-se un mirar un poc, perquè estem parlant de coartar la libertat d'expressió. I això és el primer camí, la primera porta que s'obri per a que una democràcia deixi de ser-ho. Este tipus de coses. I que tinga que ser un xutxe o una audiència que diga el que és la democràcia i el que no és, malament anem. Això passa perquè les lleis s'interpreten pues, com s'interpreten. Per uns és una cosa, per uns una altra. També n'hi haurà que fer-se un mirar. Però no pot dir un xutxe que és democràtic i que no és democràtic. Això ha de dir un poble a través dels representants. I jo crec que el poble espanyol no va per aquesta línia. No va per aquesta línia. Per tant, a veure com, què votem i com ho justifiquem, eh? Perquè darrere d'això ve molt més. Molt més. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Llibertat d'expressió en este país n'hi ha. El senyor Melero acaba de dir que no està d'acord en que a una verge la anomenen comissària i ho ha dit en tot el respecte del món. I no està d'acord. Ningú li ha dit que no ho diga. I ho ha dit en tot el, sense faltar a ningú. I vostè ho ha dit. Per tant, en este país podem dir el que ens antoixe sense faltar-li el respecte a ningú. I no ho diu un govern de dretes, la sentència, que encara no és definitiva, la fa un xutxe. Un xutxe. No un govern. En el Congrés se fan les lleis perquè els xutxes les apliquen. I en el Congrés està Compromís, està el Partit Socialista, el Partit Popular, està Podemos... és que... Entonces, n'hi ha molts partits. Entonces... si vostès no estan d'acord amb les lleis, diuen als seus responsables polítics que facin propostes i que les canvien. Ja està, és tan senzill com això. Els xutxes apliquen les lleis que n'hi ha. És el que li comentava, és lo que, vostè comentava que derivem des d'aquest grup al ja ho diré. Del Estat. Bueno, entonces, és el que les diguen. Hi ha unes normes i n'hi ha que complir-les. Ara resulta que, vaig a donar un exemple molt senzill. Anem per la carretera i se pot anar com a màxim a 120. Nosaltres anem a 220. I mos para la policia al radar i mos lleva el carnet. I vostè pensa que per anar un dia a 220 és de proporcionar llevar-me el carnet. Che, pues, si està aquesta llei que diu que si vas a 220 te lleven el carnet, doncs pues no vagis, ves a 110 i ja està. Ja està.
I quan vostè agarri i faci una proposta i canvi la llei i se puga anar a 220, doncs va a 220 i ja està. Pues això és el mateix. Vostè pot opinar, sí, des del respecte a les persones. I lo siento per no entendre, li demane disculpes perquè l'humor que té esta xica pues no l'entenc. Demane disculpes, así públicamente. Y lo que ha dicho el señor Antonio Navarro, yo creo que ningún de los 20.000 habitantes de Silla, yo creo que de 9.500 no saben quién es Cassandra Vera. Y usted ha hecho un flaco favor a esta persona por tanto esa propuesta así en el plenario. Muchas gracias, señor regidor. Sí, gracias, señor mestre. Silla té 18.500 habitantes. En tot cas, serien 18.499, és que segons vostè els he fet un flaco favor, però dura sí una moció per a defender els fonaments de la democràcia i que este, el nostre estat de dret no derive cap a un totalitarisme completament inacceptable des d'un punt de vista democràtic. El que no es pot fer és que perquè hagi posat algun tuit, o molts, m'està igual, que siguin inacceptables, assumir que per tant està justificada la condemna per 13 tuits que no són eixe que vostè ha citat. No se la condemna per aquest tuit. Per tant, se la condemna per 11 o 13 tuits, no recordo exactament, però no per aquest on diu que li pegaria un tir a Rajoy, etc. Que es comprenden dins aquest tap, però no se la condemna per això. Al millor, aquest tuit seria susceptible de ser condemnat per altra tipologia. Així és que torna a dir el mateix. Així el que s'està discutint és quin tipus penal s'aplica per a fer quin determinat tipus de condemna a quin tipus determinat de persones. I això és una vessant completament ideològica. L'aplicació de la llei és sempre hermenèutica, senyor Serafín. Està sempre subjecta a una hermenèutica jurídica, és a dir, a un marge interpretatiu. I per tant, el legislador, quan veu que el marge interpretatiu a lo millor és massa ample, té que canviar la legislació per dir, no, cuidao, que no sé si ens en vaig a dir la interpretació perquè entonces estem anant-nos en de barres. I això és el que hauria de passar. I en això jo estic d'acord amb vostè. N'hi ha que canviar aquesta llei. N'hi ha que canviar aquesta llei per evitar que això puga passar, i per això el sentit d'esta moció. Per tant, jo li estic fent cas en la seva recomanació de que el que n'ha que fer és instar a que se canviï la llei. Però per això té que haver una pressió política. I el que s'està fent així, presentant esta proposta d'acord plenari. Senyor Navarro, vostè sempre fa com que explica les coses, però en realitat les enredra i les confon. Quan vostè fa la proposta de Josep Antic com a nom per a la biblioteca, vostè està utilitzant el nom d'una persona sense haver-li preguntat i és molt distint a utilitzar, que no s'utilitza, sinó que així se posa sobre la taula el nom de Cassandra Vera, perquè Cassandra Vera és objecte d'una injustícia, cosa que Josep Antic no. Si Josep Antic fora objecte d'una injustícia no faria falta demanar-li res quan uno ix a defendre a aquesta persona afronta una injustícia. Per això no fa falta demanar-li preguntes a ningú, perquè si fora aixina no n'hi haurà que demanar-li preguntes, per exemple, als jueus que van ser exterminats en les càmeres de gas de nazis, per exemple. I jo tinc dret a defendre aquesta gent, no tinc per què anar a preguntar als seus familiars. Per què? Perquè han sigut objecte d'una injustícia. Cassandra és objecte d'una injustícia. En la medida que és objecte d'una injustícia, aleshores, en la medida que és objecte d'una injustícia, estic absolutament legitimat per a demanar que aquesta injustícia se repari. Senyor d'Espanya 2000, la reprovació del senyor Serafín, m'ha fet vostè tindre que aclarir-ho, la reprovació del senyor Serafín va ser perquè està denunciat per la policia local per desobediència a l'autoritat, per la pròpia policia local. Ja està, és completament distint, no té absolutament res que veure, perquè no ha estat condemnat per haver-se suposadament extralimitat en la llibertat d'expressió, i això no és el cas. Senyor regidor, vaig acabant, per favor. A mi m'agradaria acabar fent una proposta d'esmena per tratar d'aplegar al màxim consens tant en Ciutadans com en els Verds. Perquè el senyor Navarro va fer una apreciació molt intel·ligent en la comissió informativa i va dir que si l'indult extinguia o no extinguia les responsabilitats penals. El cas és que és cert, no extingui les responsabilitats penals, i també té raó el senyor Fuster quan diu que no se pot demanar un indult mentre que la sentència no siga ferma. Ara bé, l'amnistia sí que se pot demanar amb una sentència no ferma i l'amnistia sí que extingueix els antecedents penals. Per tant, el que proposa és fer aquesta esmena i canviar, en compte d'instar a demanar l'indult al govern d'Espanya, és demanar l'amnistia per Cassandra Vera. Acabo de consultar amb la senyora secretària. Per nosaltres no n'hi ha per el grup, per lo que és l'equip de govern, no n'hi ha ningú problema en que se canvie ni en fer una votació. Senyor Navarro.
que como está acostumbrado a darnos lecciones de urbanidad, usted comprenderá que no se puede hacer una moción y una enmienda acabando el último y en el último momento. Enséñele usted un poco de política, seguramente, aparte de su... Eso no es política, eso es procedimiento. Y yo, a lo mejor, no tengo la experiencia que tengo usted, y a lo mejor, pues, si procedimiento no usted, ve, yo de manera disculpas. Es que yo antes no le he parado. Es que cuando me ha dicho que no tenía la autorización, yo no le he parado. Ya le ha contestado el señor Antich en una carta. ¿Vale? Ya le ha contestado en una carta. Por lo tanto, a esta última hora no tiene ningún sentido. Bueno, vamos a ver. Es lo que está diciendo el señor Navarro, es lo que estaba comentando yo la señora secretaria antes. Usted debería haber hecho la enmienda a la moción antes de debatir, porque ahora acabamos de estar una hora y cuarto debatiendo un punto en el cual, si usted hubiera empleado la palabra amnistía en lugar de, ¿me entiende?, el debate se hubiera ido por otro sitio. Entonces, por el grupo, por el equipo de gobierno entiendo que no hay ningún problema, pero yo sí que entiendo también la otra parte. Entonces, yo creo que lo que hay que votar es lo que se ha debatido. Más que nada es por no obligar a los ciudadanos. No, yo lo entiendo perfectamente. Lo que pasa es que si no hay consenso, yo creo que lo tenemos que dejar así. ¿De acuerdo? Si no hay consenso, yo lamento el error, porque eso es un descondicionamiento meu del procedimiento. Duc dos anys fent plenaris, o sea, a uno cada mes, y era una cuestión, un detall que yo desconeixia. És una llàstima, perquè jo trobo que el senyor Desvers i el senyor de Ciutadans hagueren votat. El senyor Desvers va votar, però el senyor Fuster probablement haguera votat a favor. No, pero distorsiona lo que es el punto, lo que es la esencia de la moció, y duem una hora y pico parlant d'ella. Per lo tant, anem a votar la moció tal qual l'hem debatit. ¿Vale? ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? Vale, abstencions ninguna. Moltes gràcies. Passem al següent punt. 3.5, moció del grup polític Silla Democràcia sobre derogació de la llei orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, la llei Montoro. Senyor regidor, vol explicar-vos aquesta moció? Si vol fer alguna esmena, li recorde que la pot fer antes. No, li dic en sèrio. Pues molt bé, fantàstic, perquè efectivament així també seria la qüestió de... d'incloure un altre punt en la proposta, que seria declarar la intenció de l'Ajuntament de Silla d'adherir-se a la xarxa de municipis contra la deuda il·legítima i les retallades, i fins ahir aplegaria l'afegit. Per què? Perquè és un front municipalista que s'està muntant des de fa uns mesos, on estan inclosos els ajuntaments de Cádiz, de Coruña, Barcelona, Madrid, Saragossa i molts altres, més d'un centenar o més de 200, no sé exactament els municipis, i cada volta creix més, per a confrontar les retallades del senyor Montoro, per a confrontar les seues lleis i fer una pressió política, cívica i social per a acabar posant les retallades i les lleis del senyor Montoro. Per tant, trobo que seria molt important que aquest ajuntament s'adherirà a aquesta xarxa per recolzar i s'ajuita. Aleshores, si me pareix, mira, d'alguna ha servit l'error d'abans, i espera que en este cas puguem incloure... Vale, pues, per a concretar, vale? Primer anem a votar l'urgència de l'esmena, etcètera, però, per favor, concreta exactament què és el que n'hi ha que ficar en la moció. Com a un punt afegit a la proposta? Un punt afegit, un punt més. Literalment, declarar la intenció de l'Ajuntament de Silla d'adherir-se a la xarxa de municipis contra la deuda il·legítima i les retallades. Moltes gràcies. Vale, anem a votar l'urgència de l'esmena. Vots a favor? Entenc per unanimitat. Vale. S'inclou l'esmena, l'urgència, i ara anem a passar a debatir. Antes de debatir, vol vostè explicar-la en conjunt, tota la moció, per favor, senyor regidor? Sí, bàsicament, les lleis del senyor Montoro han estat enfocades, bueno, i l'acció política del PP des que està en el govern, han anat enfocat a unes retallades que s'estan pagant en un cost social, per a salvar, diguem, l'estatu quo, que passa per salvar el sector financer, els bancs. No? Tots saben que les retallades van de la mà dels rescatements bancaris i que no han sigut precisament xicotets, han sigut molt grans. I és molt curiós com precisament la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local del senyor Montoro, dita llei Montoro, el que fa bàsicament és ofegar els municipis quan realment els municipis precisament tenen les administracions menys endeutades, no? Comparades amb les comunitats autònomes estan molt més endeutades i l'estat central infinitament més endeutat. No? Aleshores,
Costa d'entendre per què se'ls ofega a les administracions locals quan precisament no han sigut les responsables inicialment del deute brutal. No? Hi ha alguns articles d'aquesta llei que ja s'han declarat inconstitucionals perquè hi ha hagut una batalla legal des del primer moment en contra d'això. I per tant, hi ha que començar a fer per l'arrel de tot això, perquè tot això comença en la modificació de l'article 135 de la Constitució que prioritza el pagament del deute per qualsevol altre tipus de gasto o d'inversió de l'Estat. No? Per tant, aquest és un dels punts que en la proposta apareix i és derogar aquesta modificació que es va fer en temps del govern de Zapatero en connivencia en el PP. No? En segon lloc, el que es demana és pues, derogar la llei Montoro, la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Perquè el que també fa aquesta llei és eliminar competències a les administracions locals, als municipis, no? Als ajuntaments. És a dir, que si hi ha un problema de finançació perquè l'ajuntament no té suficients diners per a fer determinades competències, en compte de donar-li més finançació, el que se li fa és llevar-li les competències i ja està. I això qui ho paga? Ho paga les persones, ho paguem els ciutadans que deixem de tindre prestació de serveis. No? I per tant, l'altre punt del que es demana és establir un nou marc de finançament per a totes les comunitats autònomes i administracions locals i això implica també un finançament just per a la Comunitat Valenciana que, com tots sabem, és, no sé si la que més, però almenys una de les més infrafinanciades des d'un punt de vista de justícia financera. No? I també instem en aquesta proposta a que hi hagi un nou marc, ja no financer sinó legal, per a definir les competències de l'administració local, complint en el principi de subsidiarietat, que és un poc el que he explicat abans, és a dir, augmentar les competències públiques de proximitat, perquè l'Ajuntament és qui és l'administració més propera als ciutadans i, per tant, aquella que hauria d'encarregar-se de prestar la major quantitat de serveis possibles que foren necessaris, no? per a la comunitat. I aquest nou marc legal hauria de ser diguem, objecte de, o com a resultat d'un ampli procés participatiu per les administracions locals, les associacions de municipis, la societat civil i la ciutadania. No? Per tant, no simplement derogar la llei Montoro, que sí, sinó tot el context que l'envolta, els fonaments constitucionals en la modificació de l'article 135, que és un assassinat a la justícia social, i el canvi d'un marc legal global per a canviar aquesta financiació. No? I això és tot. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Sí, una pregunta. Sí, senyor regidor. Sí, m'agradaria en el segon pàrraf, des de llavors, jo és que llavors ho entenc per en castellà semillas, no sé si té algun altre significat i m'agradaria que m'ho explicaren perquè la paraula llavors, no sé, me sona al camp si m'ho volen explicar. En Vinaròs la gasten normalment. Si jo és que els meus pares i els meus iaios pues no se la senti molt. Jo trobo que no és l'objecte d'esta moció el discutir sobre política lingüística, senyor Andrés. Jo pensé que no és discutir sobre política lingüística per a poder entendre el seu text. Pues, deguem entendre les paraules. Hi ha una cosa que es diu diccionari i vostè ha tingut temps de consultar-lo. Bueno, senyor Andrés... En el meu diccionari no està aquesta paraula, només que per llavor de semilla de lo que plantem en el camp. Compre vostè llibres o busque en Google i trobarà definicions al respecte. Senyor Andrés, ja està. S'ha acabat. Senyor Navarro. Sí. Senyors regidors, per favor, té el torn de paraula el senyor Antonio Navarro. Sí, si nosaltres tenim una pregunta, donat que s'ha inclòs un últim punt, que és adherir-se als pobles contra la deuda il·legítima. La pregunta és, ¿cuánto és la deuda il·legítima de l'Ajuntament de Silla? Si no lo pueden decir. Porque... Conteste. Primero que entiende, sí, pero la primera es que entiende el gobierno por deuda legítima del ayuntamiento de Silla y a cuánto asciende esa deuda legítima. Vale, es una pregunta muy interesante. Vaig a veure si... Ilegítim és un concepte, diguem, valoratiu i per tant subjectiu. I això, en les trobades que s'han fet, perquè jo vaig estar en la Corunya, en aquesta xarxa de municipis, en el moment en què s'estava constituint, que crec que va ser per novembre, i legítima a fi de comptes és un criteri que ha de ser socialment establert. Què podria considerar-se com un deute legítim? El que se diuen els elefants blancs, és a dir, sobrecostos en obres que tots saben que després han anat a comissions
que després han financiat a determinats partits polítics que estan inclosos en, la, en el cercle de licitació d'aquestes obres. És a dir, jo dono una obra, després està en sobrecost i després això se me dona a mi com a donacions al partit. Per exemple, hi ha altres formes o altres esquemes de corrupció. Això ha de ser una auditoria ciutadana la que establisca el que és il·legítim o el que no és il·legítim, en base a una investigació profunda i lligant molts aspectes. No sé si m'he explicat. Per tant, per a determinar la il·legitimitat o la no il·legitimitat del deute de Silla, n'hauria que fer una bona auditoria ciutadana. Des d'esta regidoria se va fer una auditoria ciutadana al respecte, per tal que després d'aquesta auditoria que fora ciutadana, s'establirà si n'hi ha il·legitimitat en, la deute, en el deute o no. Això depèn. Vull dir, a Silla jo trobo que no n'hi ha molts visos de que n'hi ha il·legitimitat en el deute, ja l'ho dic al senyor Giafín, que s'ha posat a rebufar com si anara contra ell, i no sé si n'hi ha, però n'hi ha altres pobles, com per exemple Manises, que sí que sembla que n'hi ha molt de deute il·legítim, perquè n'hi ha hagut diversos pufos. Senyor qüestió... regidor, s'entén, senyor Navarro, vostè entén també el que està dient, la filosofia de lo que és el punt està clar, el que passa és que és una moció, per favor, senyor regidor, anem a guardar un poc l'ordre, que anem molt bé, este plenari. Entenc que aquesta moció és una moció universal, una moció estàndard, en la que és per a tots els pobles d'Espanya i teòricament pues, n'hi hauria que fer una auditoria a tots els pobles per a veure exactament quin és el deute legítim i il·legítim. El que està dient el senyor Antonio Navarro, si sap la quantitat exacta, no n'hi ha quantitat exacta. No n'hi ha. El que nosaltres estem dient, és que quan vostès plantegen que s'incloga en aquest punt adherir-se als municipis que estan... Ah, bueno, i el govern... A mi m'agrada... Perdona. Pues que... Les mocions se poden... Les mocions poden ser de dos tipus, sí, del govern o del grup polític. La moció és de Silla en Democràcia, encara que després la recolzem o la recolzem, ja se veurà després el sentit de cada vota. Som molt democràtics nosaltres. Ja, ja, per a mi quan parla un ministre, on que siga del PP o de no sé què, que estan separats, parla un ministre del govern. I quan parla un regidor que forma part del govern, parla el govern, on que la proposta siga de Silla en Democràcia. I vostès ho diran com vulguin. No ho veig així, ja, però vostè, bueno. Vostès plantegen-lo com vulguin. No ho veig així. Jo ho plantejaré així. I, claro, entonces, a mi, jo el que li pregunto, bueno, si algú vol contestar del govern... Bueno, el regidor d'Hisenda, i li pregunto així. Per favor, senyor regidor. Claro, és. Quan se planteja adherir-se als pobles que estan en contra de la deuda il·legítima, aquestes coses, és perquè considerem que aquest poble té deuda il·legítima, d'alguna manera? Claro, és que... I, per tant, a partir d'ahí, ja... Claro, és que si no, no sé què fem, carabasses en l'aire... Bueno, són propostes en l'aire. Vale, senyor, no, senyor alcalde, deixem contestar, perquè la moció que estic presentant jo se suposa que les preguntes me les fan a mi, ho digo jo. Val, sí, bueno, val, jo li la contesté. Anem a veure, esta xarxa o plataforma se diu xarxa de municipis contra la deuda legítima... No, si jo li he preguntat al regidor d'Hisenda, si no vol contestar-me, que no me conteste. El regidor d'Hisenda li contestarà després. Vale. Contesta-li vostè antes. La plataforma se diu xarxa de municipis contra la deuda il·legítima i les retallades. Vull dir, se diu aixina, m'explique? És a dir, la xarxa se diu la xarxa de municipis contra el deute il·legítim i les retallades. Ja està, aixina com se denomina. Això significa que per voler-se adherir-se a aixa... plataforma, això significa que vostè vol interpretar capciosament que nosaltres estem volent assumir que en este poble n'hi ha deute il·legítim? Bueno, pues això forma part de la seva paranoia que moltes vegades interpreta les coses. Jo vull recordar també, vull recordar-los a tots, que n'hi ha un punt en la taula que el senyor d'Espanya 2000, una moció que va fer en la legislatura anterior en la que se tenia que fer una auditoria al govern, econòmicament, se'n recorda vostè, de les obres i tot. És a dir, estem parlant més o menys del mateix, per tant, no estem fent res de l'altre món. El senyor regidor de Silla en Democràcia no està demanant res de l'altre món tampoc. I a veure qui sap d'ací si s'ha fet alguna tropelia o no s'ha fet alguna tropelia en tots els anys que s'està governant. Jo no ficaria la mà al foc per ningú. Però bueno, la moció, torno a repetir, és una moció universal, és estàndard i li podem treure tota la punta que vulguem. Senyor regidor. Bé, anem a veure. Primer punt. La moció la presenta Silla en Democràcia i la recolzarem o la recolzarem depenent de cada uno com crega, és a dir, assistem com a govern de forma institucional i orgànicament com a grups polítics independents. Segon lloc, n'hi ha deuda il·legítima? Mire, jo soc molt quadriculat, sap? Jo m'empape la legislació local en matèria tributària, procuro estar al dia en tot
I el contracte deuda il·legítima no és un contracte legal. Jo li puc dir la deuda de Silla, a moment d'ara, perquè damunt està la liquidació del pressupost que hem aprovat. Li puc dir el que tenim en tesoreria, pendent de pagar, i el que tenim al banc per a poder pagar. Li puc dir moltes coses, però conceptes morals no definits, no legals, com la deuda il·legítima, pues, te pot ser una cosa, per mi pot ser una altra. I això és el que crec que entrem a debatir així ara. Pues, té una opinió, jo en tinc una altra, el ponent de la proposta en té una altra, i ja està. Però ja li dic, jo sóc més de deutes numèriques i sobre paper, que són les que me preocupen. Són les que a vegades me lleven la son i a vegades me donen una sonrisa. Depèn del moment. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Passem al torn d'intervenció, senyor Andrés. Sí, gràcies. Bé, no vaig a ser jo qui defensa el Partit Popular, evidentment, però és que l'argument de la seva proposta d'acord és sense dubte ideològic i arbitrari, sempre. Quan vostè diu, les administracions locals han sigut una de les grans perjudicades per les polítiques d'austeritat dutes a terme en els últims anys de govern per el Partit Popular. Jo he estat així mentre les polítiques les executaven partits d'esquerres i eren les que arruïnaven el poble i a la vegada arruïnaven el país. I vostès no compten per igual ni argumenten per igual. Vostès sempre de forma arbitrària. Si vostè ho haurà posat així, per mi perfecte. Perquè sí que és de veres. El Partit Popular aporta ruïna a aquest país, prou ruïna, també se ho hem dit quan ha tocat dir-se, però l'esquerra, és que vostès en seguida s'arroguen tota l'autoritat moral, la culpa és d'eixe, i eixe. I lo de més ja no compta. I lo de més ja no compta. Compten tots. Tots els que ho han fet mal deuen de ser nomenats, però vostès sols nomenen a uns. Vostès sols nomenen a uns. La mala gestió l'han portat tots, des del govern central, tant a esquerres com a dretes. Podria dir qui més i qui menys, però bueno, no anem a entrar en aquest tipus de valoracions. Per mi han sigut igual de lamentables les gestions de l'esquerra com de la dreta. Iguals. Cada un en una zona del país, cada un en un poble, però han sigut per igual. Però vostè així no ho manifesta així. Vostè la dreta, les portes giratòries, pues no sé què. Però estan tots clavats en aquest mateix rol. En aquest sistema corromput l'han creat tots. No poden eludir a qui no està ahí. Nosaltres estem per lo públic. Ho hem manifestat des de fa molts anys en aquest ajuntament, estem per lo públic. Però no anem a negar que dins de aquestes normes o aquestes lleis que s'aplicaren, aquestes limitacions, no, del gasto i de la responsabilitat econòmica dels ajuntaments, hi hagueren privatitzacions que beneficiaren a aquest poble. De fet, l'esquerra continua privatitzant algunes de les coses que privatitza la dreta en el seu moment i que portaren un estalvi considerable a aquest ajuntament, com el tema de la piscina coberta. Era una gestió pública que li costava al poble més de 400.000 euros. Això ho vaig viure jo i ho va viure també el senyor Melero. Costava a aquest poble més de 400.000 euros mantindre la piscina coberta. Se va privatitzar i passar a costar 95, ara no sé si són 110. Mire, vostès tenen que vindre així en uns arguments més concisos i més ajustats a la realitat. No poden vindre així a tirar l'esparrafà, la dreta, el caudillo, la dictadura, el no sé què, i agarrant-se a tatxes en foc com si fos això ja a punt d'estallar la guerra. No. Tenen que ser més imparcials a l'hora d'argumentar les seues mocions. I per supost que diu moltes veritats en aquest text. Jo he presentat moltes d'aquestes propostes en anys arrere i s'han aprovat així per majoria. Paregudes, similars, com aquella que ha dit l'alcalde, una auditoria del deute, que era per a tots, per a la dreta i per a l'esquerra. I que culpabilitzava tant a la dreta com a l'esquerra de les tropelies i de les males gestions que havia dut la política a este poble i els resultats desastrosos en l'economia d'este poble i dels interessos dels nostres veïns. Per tant, només per veure què tipus d'arguments vostès plasmen en les propostes que porten a este plenari, és motiu,
és motiu de votar en contra. Perquè vostès no venen així a fer alguna cosa en benefici general per al poble, no, venen a matisar que estos són els roïns i estos són els bons. I com estos són els bons i estos són els roïns, a per els roïns n'hi ha que anar i aniquilar-los. I això és el que vostès, i això és el que vostès venen a fer així. La imparcialitat i el bé general serà d'un poquet al pairo. I és el que nosaltres detectem en les seues propostes. Quan siguin capaços d'aquesta paraula que s'arroguen tant, que és democràcia, pluralisme i demés, quan siguin capaços de ficar-la en pràctica i plasmar-la des de la realitat més absoluta, entonces, pot ser que comencem a votar coses a favor. A senyor regidor. Però en aquestes tessitures va ser que no. I estem a favor. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, señor alcalde. Bien, después de todo lo que se ha dicho de la moción, ya al final parece que se desvirtúa ya. No sabemos la propuesta realmente que se trae aquí al pleno. Pero bueno, nosotros, evidentemente, con la moción que se plantea, lo que es la derogación de una ley que claramente se denomina racionalización del sector público, tiene un contenido ideológico y político con un marcado claramente neoliberal que entiende que todo aquello que sea empresas públicas, administraciones, se deben de reducir a la mínima expresión porque tiene que ser realmente ese gran capital, el capital privado, el que venga a darnos los mejores servicios, pero siempre y cuando los podamos pagar. Pues evidentemente nosotros estamos en contra de esta ley que requiere reducir a nuestro ayuntamiento a los mínimos servicios, y ya lo escribíamos hace 4 años en un artículo cuando planteamos Silla para algunos, pues municipio de segunda, ¿no? En aquel momento teníamos un partido de centro-derecha y un partido de extrema-derecha. Hoy tenemos un partido de extrema-derecha, otro que está casi también cerca de la extrema-derecha y otro partido de centro-derecha. Y están en esa definición, ¿no?, de lo que entienden que es la administración a la mínima expresión. Pues nosotros entendemos que, evidentemente, no es el modelo de municipio que nosotros queremos, porque, evidentemente, en esa ley del señor Montoro se definen claramente lo que son servicios propios e impropios, que obligaría a este ayuntamiento a cerrarle la puerta a una de las necesidades más básicas que pueden tener nuestros ciudadanos, como pueden ser los servicios sociales. Por tanto, estamos en contra de la ley de la eliminación del sector público por parte del señor Montoro, y también tenemos que criticar también públicamente que esta ley de la racionalización viene iniciada a través de un pacto famoso de Estado de los grandes partidos, en su caso el Partido Popular y el Partido Socialista, por una modificación con alevosía de un artículo de la Constitución que obligará y obliga a lo que este ayuntamiento tendrá que hacer si no hay una ley de presupuestos aprobada antes de la finalización del ejercicio, que será el dedicar su remanente positivo de un presupuesto, es decir, hemos tenido teóricamente unos ingresos superiores a los gastos y tenemos que dedicar esa diferencia, en vez de a mejorar los servicios públicos de nuestro ayuntamiento, lo tenemos que dedicar a reducir una deuda cuando este ayuntamiento, hoy por hoy, es uno de los municipios cuya deuda se encuentra en los ratios por debajo de la media a nivel local. Por tanto, es una ley que reduce las prestaciones de los servicios básicos de un ayuntamiento a la mínima expresión. Por tanto, es una ley claramente al servicio del capital privado, que los que nosotros entendemos que son partidos de izquierdas, evidentemente tenemos que intentar, de alguna manera, hacer todo lo posible para que cuando haya un cambio de gobierno a nivel estatal, sean las primeras modificaciones legislativas que se puedan adoptar en el Congreso de los Diputados. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí, gracias. No sé yo si Ciudadanos es un partido molt prop de l'extrema dreta o Esquerra Unida, o és, a lo millor és també molt prop de l'esquerra de la dreta extrema, Esquerra Unida, perquè en aquest punt pensem molt paregut. Esta llei
no és bona. Aquesta llei n'hi ha que modificar-la. Per lo tant, a lo millor, és que jo estic més proper de vostè o vostè està més proper de mi, no sé. Com està així qualificant a cada un, pues, a lo millor n'hi ha que fer-se un mirar. Bé, com ha dit, aquesta llei n'hi ha que modificar-la. Aquesta llei no és bona per als pobles, no és bona per a poder donar-li serveis que necessita el poble, però el que no estem d'acord és en una derogació i tornar a lo que n'hi havia abans i després ja veurem perquè tampoc estarem d'acord. Entonces, així, en el punt fica, instar a la derogació i modificació. Derogació i modificació crec que no poden ser les dues coses, o se deroga o se modifica. Nosaltres estaríem a favor de la modificació. De fet, el que han presentat des de Ciudadanos en tots els llocs és que són partidaris d'aquesta modificació en la que se torni a poder donar-li als pobles més financiació i que no tinguem aquest problema. El que passa és que el que no volem és que se lleve i punto. Que entre tots se parle, se consensue i que se modifique. I que se modifique. Així li puc llegir el que diguem des del partit. Consideramos que se debe realizar una reforma que reorganice y readapte a las administraciones locales, donde los problemas de corrupción, gasto público, clientelismo y patrimonialización se han revelado como especialmente graves. La ley aprobada en 2013 sobre el gasto y la racionalización del sector público local va bien encaminada para corregir los defectos del actual sistema, si bien presta una preocupación importante por la cuestión de la deuda municipal. Deja de abordar otros problemas estructurales del propio funcionamiento de estas instituciones, como la regeneración local a nivel local. Ese es el problema. Que no es a soles la deuda, ni hay que mirar moltes més coses a nivel local. Por ello, desde nuestro partido consideramos que se debe realizar una reforma más ambiciosa sin eliminar aquellas medidas que desde nuestro partido consideramos coherentes con las necesidades y los propósitos. En que lo respecta al marco de financiación de la Administración local, consideramos que se debe crear un modelo mediante el cual los ayuntamientos cuenten con los recursos económicos suficientes para poder prestar los servicios que están dentro de su cartera de prestaciones. Esta misma debe ser actualizada y, si cabe, ampliada en tanto que la Administración local es la más próxima al ciudadano y, por lo tanto, la que tiene una capacidad de respuesta más rápida ante los ciudadanos. Nuestra postura respecto a la Ley 2713 es la abstención con la intención de poder reformar dicha ley, es decir, realizar una reforma más ambiciosa sin eliminar aquellas medidas que desde nuestro partido consideramos coherentes con las necesidades y los propósitos. Nos interesa, por tanto, reformar la propia ley desde dentro. Gracias. Muchas gracias, señor regidor. Señora Sánchez, ¿verdad? Perdón, señor Navarro. Sí, estamos ante propuestas políticas de carácter estatal, que era lo que se criticaba y a lo que estamos debatiendo, con lo cual son principios generalistas de instar al Gobierno para que haga ciertas cosas. Se le ha olvidado usted en el escrito que este ayuntamiento ya va a presentar una moción de los Verdes, por cierto, con una gran colaboración entonces secretario del ayuntamiento, aprobada no por mayoría absoluta, porque nos quedamos en una minoría, para sumarnos a esos 3.000 municipios contra la ley de racionalización, contra la ley de administración local nueva que se salía. Incluso el PP adelantó el pleno para que hubiese posibilidades de que pudiese entrar en aquellos días, en aquellos términos, y que pudiese llegar a sumarnos principalmente el Ayuntamiento de Barcelona y el resto de ayuntamientos grandes. No fue posible, pero no tuvimos aquella mayoría, pero ya entonces este ayuntamiento ya explicó, y todos sus partidos políticos en aquel momento, de la izquierda, eso sí, porque el PP se abstuvo, el País también, y el resto sí que votamos a favor, pero no conseguimos tener la mayoría absoluta, no conseguimos entrar. Por lo tanto, estamos repitiendo la propuesta de hace unos tres años, en aquel momento, en este plenario. De aquellas propuestas del Tribunal Constitucional, en el cual nosotros no hemos podido participar, ya que no tuvimos en aquel momento aquella mayoría absoluta, sí que van saliendo resoluciones, puesto que las comunidades autónomas han ido interponiendo recursos de inconstitucionalidad, pero no para beneficiarnos a los ayuntamientos, sino para beneficiar a las comunidades autónomas. Nosotros
Lo que le echamos en falta no es que la propuesta de repetir, pues lógicamente nos sumaremos, repetiremos, estamos en contra, lógicamente, de que el PSOE y el PP acordaron la noche de verano quitar la modificación del artículo 125 y a partir de ahí tenemos todos estos males. Lo que es paradójico es que ya en el tiempo en el que estaban y todos aquellos partidos políticos que estaban en contra no se hayan puesto de acuerdo para presentar ya una iniciativa para modificarla. Ahora bien, ¿modificarla en qué sentido? Porque usted habla de instar al Gobierno central junto con las comunidades autónomas. Uno de los principales problemas que tenemos los ayuntamientos, o que tienen los ayuntamientos, son las comunidades autónomas que impiden que parte del dinero que podía venir a los ayuntamientos se lo van a detraer de entre el Estado y las comunidades autónomas y ninguno de los dos estamentos está dispuesto a llevárselo. Pero como además cuando se proponía desde hace unos años la eliminación de las diputaciones, resulta que en esa nueva ley y justo dos años después de aquello seguimos igual, van reforzando las diputaciones cada vez más en vez de eliminarlas, pues lógicamente en el estrato quedamos los cuartos en posición y ni siquiera los terceros. Lamentablemente lo que tendríamos que empezar por hacer es la eliminación real de las diputaciones, toda esa partida económica a los municipios que corresponda, y a partir de ahí usted habla de que se reúna el Estado o el Gobierno del Estado y de las comunidades autónomas. Deberían de participar también la asociación de, lógicamente, de la Federación de Municipios y Provincias, porque en algo a lo mejor nos representa, porque realmente a nivel estatal y a nivel autonómico nos van a representar muy poco, porque si ya no llegamos seguramente ni al 15% o al 10% en ese reparto de la tarta, lógicamente lo que no nos van a dar ninguno. Porque aquello que nos den se lo han de quitar ellos. Y ya le digo yo que hasta ahora nunca se han llevado nada de la boca. Y en cuanto a lo de la deuda ilegítima, es verdad que podemos adherirnos a todos los ayuntamientos de todas las historias que haya, pero mire, usted ya desde hace año y medio, creó la auditoría de cuentas públicas, no sé qué nombre le dio, pagó con dinero público, propaganda y demás historias, y un año y medio después no sabemos dónde están las auditorías de las cuentas públicas de este municipio, porque a lo mejor entonces, a partir de ahí, podríamos explicarnos si es legítima o no legítima y sumarnos o no a esa propuesta. Pero lo que sí entendemos es que, como capciosamente usted utiliza estas propuestas para hacer política exclusivamente de partido, pues lógicamente esperaremos a ver cuál es la, después de tanta propaganda mediática que nos lleva con año y medio de auditorías de las cuentas municipales del ayuntamiento, si nos presenta algún número encima de la mesa para saber si los ayuntamientos anteriores eran ilegítimamente, económicamente irresponsables o no. Muchas gracias, señor regidor. Señora Sánchez. Nosaltres votarem a favor de la moció per tractar-se de la derogació de la llei Montoro. Des de Compromís per Silla no acatem les imposicions polítiques en forma de llei, entre altres coses, quan limiten les possibilitats dels ajuntaments, la capacitat de gestió, sobretot també quan atenten contra els interessos i els serveis més bàsics destinats a la població, a les veïnes i als veïns que han dipositat la confiança en nosaltres. Segons la llei Montoro, les poques competències que tindríem els ajuntaments serien la neteja viària, el FEM, la llum i la seguretat pública i les biblioteques. Tota la resta de serveis que prestem l'Ajuntament els hauríem de tancar. Serveis com el conservatori, l'escola d'adults, la nau jove, la casa de la Font de la Bàscula, l'oficina de Medi Ambient, l'Agència de Desenvolupament Local, els centres d'infància, els programes d'emergència social, el poliesportiu municipal, les ajudes als materials escolars, serveis que estan tots dirigits i adreçats a la ciutadania. Tot això s'hauria d'eliminar segons aquesta llei que planteja la moció, la llei Montoro, i que porta limitant la capacitat dels ajuntaments des de fa molts anys. Encara ens la limita. Segons Compromís, ja s'han declarat en clara rebeldia contra aquestes lleis que abandonen les persones i eliminen els drets més bàsics humans de la ciutadania. Ja saben que estem en rebeldia contra aquesta llei i des del govern seguim oferint tots els serveis públics amb els recursos del municipi i de la Generalitat. Està clar que estem complint la llei amb els informes de la intervenció de l'Estat, sense oblidar que el nostre ajuntament, el nostre govern, té una clara vocació de servei públic i que no ha tancat ni tancarà cap servei públic. Moltes gràcies, senyora regidora.
Señor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, esta moció em dona la sensació del dia de la marmota, perquè portem així temps, doncs, des que pràcticament està feta, venint i declamant coses generalistes, és a dir, doncs bé, la deroguem, què ve després, què tenia que haver abans, com estàvem. Mira, i sobre això no hi ha fer pedagogia, perquè diguem moltes coses però al final no estem dient ni números ni estem aportant un poc de llum de lo que està passant. Esta llei, en un moment donat, se fica sobre la matèria local, els ajuntaments, perquè se s'acusa de xivo expiatori del desfase de deute que hi ha en l'estat espanyol. I en canvi, en dos anys, se corregís i se desfase, i en grans números, si no recorde mal, l'estat que té el 74% del deute de l'estat global, les autonomies crec que és el 23-24 i el 5-6% correspon a les entitats locals. O el 8%, si no m'equivoque. Què és el que passa? Les locals estem ara en el 6. Qui s'ha xuplat ixe 2% i un altre 4% addicional de les autonomies? L'Estat. Montoro ha d'aplicar-se mateixa i la mateixa medicina que està aplicant-se, perquè el dèficit de l'Estat espanyol és el superior al que marca Brussel·les. Ens estan denunciant constantment. Ell ha de ser qui s'apliqui aquesta llei, no els ajuntaments. Quin és el problema? El problema està que els ajuntaments recebim el 5% del total de pressupost estatal, del PIB espanyol. En canvi, oferim serveis pel 10%. Tenim més impostos cedits, més ingrats. L'IBI, vehicles, guals permanents. Mentre l'Estat i l'autonomia se queden els impostos menys gravosos, és que menys donen la cara a la gent. El que ha de plantejar-se ja no és derogar la llei Montoro, sinó és pactar unes altres condicions, unes altres regles del xoc entre la ciutadania, qui viu en pobles i en ciutats, i l'Estat i les autonomies. Ixa és la qüestió d'això, no n'hi ha altra qüestió. I mentre estiguem fent propostes d'estes, no pleguem en cap de lloc, ja n'han presentat moltíssimes. N'han presentat moltíssimes, però no hi ha voluntat de canvi en l'escorx, perquè si no s'hagués canviat. PP ja no té majoria absoluta. Ara seria el moment de canviar-la, en canvi no n'hi ha acord. Els partits que estem representats no ens fiquem d'acord. Primer error. Segon, n'hi ha que redefinir, però des de baix. Ja està bé, n'hi ha que dir nosaltres quines exigències hem de posar endavant. Un pas la Generalitat Valenciana quant a subvencionat recursos propis, junt a les diputacions, per a que tu te'ls gastes el que tu creus convenient. El Fons de Cooperació Municipal. Senyor, este sigui 350.000 euros, se gaste el que vostè vulgui, el que vostè considere, té autonomia. I això és el camí. No es tracta de derogar, se tracta de fer unes regles del xoc noves, que beneficien els ciutadans, ja que presten els serveis als ciutadans. Als partits nacionals es castiga la televisió, la premsa i moltes coses. Als locals es castiga la gestió, el que podem aportar al poble. I tots els grups polítics que han passat per aquest ajuntament, i si no canvien les coses que passaran, estem nugats de peus i de mans. I són les regles que hem de canviar. I estaria molt bé no ficar-se d'acord en mocions cap a dalt, però que no tenen contenit per cap baix, no, en propostes, en actuacions, en municipalisme, en aportar realment la solució als problemes de la gent. I això no ho aporta un Consell de Ministres, que pot tenir bona intenció, ni un Consell, ni un Consejo de la Junta de Castilla y León, no, ho aporten els municipis, més grans, més menuts, però ho aporten els municipis. Són així, els plenaris, on un veí pot vindre i ficar-te la cara roja si ho fas mal, on te poden parar pel carrer o on te poden seguir responsabilitats directes. Ahir. Per tant, recolzem la proposta. Jo sí que vull dir-li a la mestra que si afegir-se a aquesta plataforma ens costa diners, jo això tinc que pensar-me també, perquè no sóc partidari d'apuntar-me a pagar un quotes, també t'ho dic. Però, bromes a part, penso que hem de definir un model els partits polítics des de baix, perquè n'hi ha que reconèixer que hi ha una distància molt gran entre les bases i els que estan per dalt, en qualsevol grup polític, en qualsevol. Per tant, provarem la moció, quedarà ahir, l'elevarem i ja està, però seguirem igual. I les coses no van a canviar perquè nosaltres aprovem mocions d'aquestes. Les coses van a canviar quan els municipalistes es posen d'acord i plantegem unes regles de xoc com cal, que beneficien les veïnes i els veïns del nostre poble. Ixa és la solució. Ixa. Que si gestionem el 10% dels problemes del poble, dels pobles, tinguem el 10% de recursos per solventar-los. I que hi hagi lleis que controlen que no se facin malbaratament de recursos públics. Estic d'acord.
Però una cosa és el control i altra cosa és l'opressió. Una cosa és el control i altra és l'opressió. Per tant, també la regla del xoc. Jo votaré a favor d'això, però anem un poc més junt, anem més allà. Perquè en això no solamente més problemes reals de la ciutadania d'aquest poble, ni d'este ni d'altre poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ley al servicio del capital privado, diu vostè, senyor Valentín. Bé, el 2011, quan entrarem en aquest ajuntament, a banda de deure-li més de 14 milions d'euros als bancs, que es devien, devien més de 6 milions d'euros en factures per pagar al capital privado, a la mitjana i xicoteta empresa d'aquest poble, d'altres pobles i de tot. Si la llei Montoro està al servici del xicotet i mitjà autònomo, que tant en aquest ajuntament com en molts de tota Espanya no cobraven les seues factures, pues, estem a favor de la llei Montoro. En un principi, quan la presentà el senyor Navarro fa pues exactament 4 anys, o per ahí, más o menos, va ser al principi d'entrar a l'Ajuntament, claro, nosaltres veiem com se limitaven les nostres actuacions i com pues, espera una legislatura que no se espera en pegar, la veritat, conforme estava les arques de l'Ajuntament. Però havau passat i després de veure com s'ha anat actuant aquest temps i com ha anat responent tots els ajuntaments de tota Espanya, li puc dir que és prou acertada. I prou acertada perquè és molt senzill. A banda de que vostès també porten des de, no sé si el 2012 quan vaig dir, que vostè ha recordat l'article en el diari de que va fer, que anaven a suprimir tots els servicis de silla, igual com Compromís ara diu que el Partit Popular continuen en la por de que el Partit Popular va llevar tots els serveis de silla, pues, en la pitjor època d'aquest ajuntament, la pitjor època que puga imaginar-se un veí de silla per a les arques municipals, el Partit Popular va mantindre tots els servicis de l'Ajuntament. Exactament tots els servicis que prestava. I ha passat la legislatura i sap antes tot, el senyor Montoro no ha tancat res. Què és el que diu el senyor Montoro? Que el que vulgui un nou servici, que el justifique, que se pot mantindre sosteniblement per a poder exercir-lo. Perquè no anem a muntar un servici sense diners. No anem a muntar ara una piscina coberta i no tindre 4.000 euros si és de gestió pública per a pagar-la. Fem la piscina, l'obrim i ja veurem qui paga, no? Pues no. El que diu el senyor Montoro és això, que el que se faci, que se justifique, que se pot pagar. En aquell moment entrar el Partit Popular en el 2012 va veure la ruïna que ens havien portat tots els governs de tots els colors, no li estic tirant ninguna culpa a un partit en concret perquè en tota Espanya han governat tots els partits de tots els colors i fica unes normes i aquestes normes ens agrada o no, poquet a poquet ens ha fet responsables en la gestió de diners. Si no este ajuntament a dia d'avui pues, ja han vist els resultats que tenen de 500.000 euros de remanent positiu. Això no vol dir que no se puga gastar l'ajuntament, és que pareix que la llei Montoro, perquè te limite el gasto durant l'any, vol dir que el benefici de l'any siguient no te'l pugues gastar. No, el benefici te'l gastaràs. Si l'ajuntament de Silla estaguera que no té deute, pues se gastaria per a inversions financeres més sostenibles i ja està. Però en aquest moment el que diu la llei Montoro és que per a aquests 500.000 euros que n'hi ha, com tenim OPEs, pues n'hi hauria que destinar a OPEs i després al tindre no complir la regla de finançament o la de gas, al no complir la regla de finançament, pues no poden gastar-se aquests diners a inversions financerament sostenibles. Per tant, el senyor Montoro sí que deixa gastar-se els diners, però havou passat. Te limita els pressupostos durant l'any, perquè així, en aquest ajuntament, s'ha pressupostat una partida d'ingressos de llicències d'obres de 500.000 euros i després resulta que a final d'any s'han recaudat 50.000 euros.
Entonces, tú te has gastado en facturas 5.000 euros y a proveedor solo le has podido pagar 50.000 euros, porque los otros 450.000 euros no estén. Por lo tanto, lo que el señor Montoro vol controlar es que los ayuntamientos de toda España pues no nos pasen tres pobles con s'ha passat durante anys y anys y anys en todos los pobles de toda España. Muchas gracias, señor regidor. Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. El señor Montoro lo que vol es que s'apreten el cinturó es que no han sigut els que més han derrochat, el que paguen justos per pecadors. Perquè, com ha dit abans el senyor Ivan Cuenca, el gran deute que té este país és a nivell estatal i que no s'aplica a nivell estatal les restriccions i les retallades que vol que s'apliquem a nivell municipal. I això forma part d'una ideologia recentralitzadora, perquè si elimines competències dels pobles i centralitzes en les comunitats autònomes i en l'Estat, el que estàs fent és anar en contra del principi de subsidiarietat, que és un dels principis que estan prou en consonància amb la idea de democràcia. Proximitat, i allò que se pot solucionar així, se soluciona així. No m'ho solucionen ni des de València ni des de Madrid. El que tinga, el que se necessite, un espai més ampli de coordinació. Suïssa, per exemple, és model en aquest aspecte, i jo trobo que un bon municipalisme té que passar per acceptar aquest principi de subsidiarietat de forma estricta. Moltes coses que dir. Al senyor Ivan Cuenca li diré que no costa ni un duro incloure's en esta xarxa contra el deute. Si fos a Xina ja tindria vostè notícia i ja ho haguem comentat. No és el cas. El senyor d'Espanya 2000 diu que vostè que no treballa pel poble i li vaig dir dues coses. 50.000 euros per a emergència alimentària en guany i un reforçament brutal de l'assessoria hipotecària de clàusules sol. Hi ha moltes altres coses, no? Evidentment que això és una qüestió ideològica, i tant que és una qüestió ideològica. I qui l'aplica i qui lluita contra això i qui ho denuncia, clar, que és una qüestió ideològica. Perquè el PSOE i el PP, quan deroguen quan modifiquen l'article 135, ho fan des d'un punt de vista completament ideològic. Avantposen els interessos del capital financer als interessos de les persones. Això, diga vostè si és de dret, des d'esquerra, a mi això m'està igual. Va en contra dels interessos de les persones. L'oportunitat d'aprovar això ara, a mi, senyor Navarro, me pareix molt bé que això s'haguera aprovat fa 4 anys, fantàstic, no sé si s'ha aprovat o no s'ha aprovat, no m'ha quedat clar del que ha dit, però si s'haguera aprovat me pareix fantàstic. El per què aprovar-ho ara? Perquè estem en un moment d'oportunitat, en un context en el qual aquesta lluita contra la llei Montoro està en un moment àlgid, hi ha governs del canvi en les grans ciutats d'Espanya que estan intentant confrontar inclús la inconstitucionalitat i el que bordeja la llei d'aquesta llei Montoro. N'hi ha un exemple recent, Carlos Sánchez Mato és el regidor d'Economia de Madrid i està plantant cara amb molta valentia i ahir en un moment donat, bueno, les tensions internes que tenen en el govern, pues bueno, Carmen al final ha dit, bueno, anem a aplicar-nos i a no confrontar, però n'hi ha molts llocs on s'està plantant cara de forma molt, molt valenta i és el moment de fer pinya i de lluitar en bloc. I això és el sentit, no? Si vostè diu que hi ha alguna cosa que falta i tal, bueno, pues haver-la inclosa, senyor Navarro, l'haguerem esmenat i l'haguerem millorat, no tinc cap problema. També diu que que no necessita les associacions de municipis, no, torna a llegir per a vostè com sí que s'inclouen en el procés de participació per a elaborar una nova llei. També vostè abans ha fet ahir una mescla entre partit i govern, país mentira. Potser, no sé si és acceptable o no que després de 2 anys jo no sàpia que per a presentar una esmena s'ha de presentar al principi del punt. No sé si és acceptable o no, però el que trobo que no és acceptable és que després de 3 legislatures no sàpiga vostè la diferència entre una proposta que presenta un grup municipal i una proposta que és de govern. Què és un deute legítim? Per exemple, l'aeroport de Castelló. És a dir, diners gastats que no tenen absolutament ningú sentit per a servei a la ciutadania. Això és un exemple de deute legítim. Molts gastos que no tenen ninguna relació en el servei a la ciutadania i que a saber per a quins interessos han afavorit, quins constructores que estaven dins de determinades trames, no? Com un dia s'està veient per tot arreu. Al senyor de Ciutadans jo li diria que deixa de posar excuses per a no firmar. Vull dir, és que vostè va plegar si diu, o sigui, per a no firmar vull dir, per a no votar a favor. Perquè vostè diu, jo és que la votaria si en compte de posar, derogar i tal, posarà simplement reformar. Bueno, doncs haver-ho esmenat, jo li ho hauria acceptat. Ja ha fet abans el mateix, si m'hagués vostè dit, és que l'indult no sé què, pues haguem fet l'amnistia i ho haguem aprovat. Que una sensació que vostè se busca l'excusa a posteriori per desmarcar-se. Bueno, pues facin la seva feina. Senyor Navarro, esmente vostè el que pensa que falta, perquè vostè té això des de fa una setmana. Senyor Fuster, si vostè considera que per a poder aprovar-ho falta algun detall, digau, que per això fan vostè suposició. Se suposa, no?
Com ha dit molt bé el senyor Valentín, el que n'hi ha sí és un, a banda d'un procés de recentralització, n'hi ha evidentment una promoció de l'externalització dels serveis públics per afavorir els interessos privats. Això no té res que veure en pagar els proveïdors, senyor Serafín. Això és una línia política més àmplia, molt més àmplia, que implica, per exemple, externalitzar els hospitals per a que siguin adjudicats i la licitació a empreses afins al Partit Popular. Això està més que demostrat. I a més, especialment... Senyor mestre, ha acabat el seu temps. Acabem, per favor. En tota la sanitat hospitalària, l'hospital d'Alzira i de Manises, que és tot més que demostrat. Més seguirem parlant d'això. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem al segon torn de paraula. Senyor Andrés Vicent. Que bon discurs, senyor Salvador Mestre. Bon discurs, capital privat, interès privat, però això apliquéssim vostès el cuento. Digue-li al seu companyer de govern, el senyor Valentín Mateos, quan privatitzaren l'aigua, per allà per l'any 98, que Esquerra Unida, Partit Socialista, finalment Esquerra Unida en l'any 2005, privatitza l'aigua en Silla a interessos privats i al capital privat. A dia d'avui segueix privatitzar. A dia d'avui estem esperant, així, servidors d'Espanya 2000, l'estudi de la municipalització, l'informe de viabilitat econòmica per a municipalitzar l'aigua, que era una de les promeses del senyor Valentín Mateos i que nosaltres també portàvem en el programa, l'estudi i la possibilitat, seriosa i la possibilitat dins d'un marc de possibilitats de poder fer-ho, perquè clar, ara després veurem si se pot fer. Del dicho al hecho hay mucho trecho, ja ho diu. Diga-li també i apliques vostè el cuento, ara que han tornat a firmar la privatització de la gestió de la piscina coberta, que n'hi havia que fer-ho públic. Però si és que venen així a fer discursos, ale, la dreta, l'esquerra, la no sé què, però jo que al·lucine, però en colors en vostès. Jo al·lucine en colors, jo no tinc ningú mirament. Quan fa les coses bé la dreta a l'esquerra, me té igual. Però és que no s'apliquen mai el cuento. Jo, senyor Cuenca, estic i tinc voluntat total per el consens, sempre i quan les persones siguin responsables de les seues paraules. No podem vindre així, este privatitza, este tal, i han segut ells és que ho han privatitzat. ¿Cómo sabe? ¿Desde cuándo os arrogáis la autoridad moral de que solo privatiza la derecha cuando aquí en este pueblo las grandes privatizaciones en el tiempo y en los perjuicios y en la perjudicación de los intereses del municipio los ha hecho la izquierda? Hombre, pero es que no, es que os abanderáis y seguís ahí, y nosotros, porque el capital privado y tal, pero si vosotros os entregasteis al capital privado, entregasteis a todo el pueblo para muchísimos años. Y entonces sí, vendríamos aquí y diríamos, pues sí, estas personas son responsables de sus palabras, quieren cambiarlo y nosotros estamos con ellos para cambiarlo. Y nos arriesgamos. Vosotros metisteis la pata y nosotros os vamos a ayudar a recuperar la estabilidad, ¿no? Pero no es así. En cada punto del orden del día del pleno siempre el caudillo, la extrema derecha, el no sé qué, pero ¿qué pasa ya con ese revanchismo y esa historia? Pues sus países europeos referentes, las segundas fuerzas políticas, son lo que ustedes llaman extrema derecha, que nosotros lo llamamos el Partido del Pueblo. Ese. Que quiere pelear contra toda la trama esta sistemática que tienen en todos los países europeos. Muchas gracias, señor regidor. Sí, gracias, pero eso no les importa. Yo, para manifestar la meva orientació del vot, jo ja ho he dit abans, només per la seva intencionalitat en l'argument, no puc votar-lo a favor, me abstendré, perquè tampoc puc votar a favor de lo que se va fer mal. No, han canviat moltes coses, però no de la manera que les canvia el Partit Popular, segur. Però ja només per la intencionalitat s'abstindrem. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Gràcies, senyor alcalde. Estava mirant mi carnet de militància i diu, no va ser que milito en otro partido distinto porque las intervenciones del señor Andrés la verdad que le deja uno un poco descolocado. Vamos a ver, señor Serafín. Es una ley al servicio del capital. Y lo es al servicio del capital desde el primer momento
que impide cualquier proceso, de una manera, de fortalecimiento de la administración pública. Lo es desde el primer momento, que limita realmente cuáles son las competencias desde el punto de vista de las decisiones de crear una administración más potente o si realmente el modelo que se traduce en la ley del señor Montoro es que realmente todos los servicios básicos tienen que estar prestados a través de una empresa privada, donde lo que tiene que primar es que el ciudadano podrá acceder a ellos en función de el dinero que tenga en el bolsillo. Eso es hacer una ley al servicio del capital. Y no manipulen ustedes cuando dicen realmente que usted mantuvo todos los servicios porque realmente fue una decisión propia del gobierno. Le tengo que recordar a usted, señor Serafín, que usted está en minoría. Y el problema que tenía es que cuando trajo una y otra propuesta donde realmente se producía la reducción de prestación de servicios, la oposición le dijo a un bloque que no se le iba a aceptar. Y después de hacerlo durante un par de veces, usted ya desistió. ¿Que ahora quiere sacar pecho de realmente de la política que llevó la oposición y le condicionó a usted? Me parece bien, pero yo creo que un poco contradictorio con las propuestas que se trajeron del Partido Popular. Porque mire, señor Serafín, lo que no dependía del Pleno, que dependía de sus decisiones, sí que se supusieron recortes de servicios, como fue el tema de la abogada de la Casa de la Dona. Como también fue que este municipio, durante los 4 años de su mandato, no se comprase ni un libro para las bibliotecas municipales. Eso es reducir servicios de calidad en nuestro municipio. Y no tenemos que criminalizar la deuda pública. La deuda pública funciona igual dentro de un ayuntamiento como una familia cuando decide comprarse una vivienda y decide hipotecarse para 20 o para 30 años, es adelantar un dinero para hacer una inversión en un determinado momento. O pensamos que todas las familias pueden comprarse sus viviendas a tocateja sin acceder a ninguna operación financiera. Pues un ayuntamiento lo que tiene que hacer es lo mismo. Lo que tenemos que cuestionar son las decisiones que se toman en cada momento de dónde se va a producir la inversión correspondiente. Señor regidor, por favor, vaya a acabar. Por tanto, señor Serafín, la ley del señor Montoro es una ley que reduce a silla a un municipio de segunda. Muchas gracias, señor regidor. Señor Fuster. Sí, gracias, señor alcalde. Señor Mestre, yo no he redactado la moció y diu clarament instarà la derogació i modificació. Jo ja he dit que si fica modificació li vote a favor. No m'excuses, segur molt clar, se pot veure el vídeo. I si diu derogació, m'estinc. No li vote en contra perquè estic en contra de la llei. Però ho ha dit clar. Si ell fica, i ho ha fet en la primera intervenció i a vostè li quedaven 2 més. Vol dir que canviar se pot fer. No és l'última en l'últim moment i en l'últim... Si se vol canviar, se pot canviar. Crec, si no és que me diguen que no. Però bueno, ja li ho ha dit. Que no m'amague de res, li votaria a favor. Li votaria a favor si es parla de modificació, no de derogació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. ¿Por qué no le proponemos enmiendas? Pues porque no sirve para nada, señor Salva. Porque estas son mociones de tipo genérico, humo, que hacemos políticamente, que llegará a donde se le envía, donde se pone ahí ministerios y demás, irá al cajón y ya está. Y no sirve para nada, absolutamente para nada. Para el debate político sí, que nuestros vecinos se enteren sí, de que estamos en la lucha sí, pero en la práctica política, para nada. ¿Y no le recordaba usted que ya se habían presentado otras mociones de este tipo? Es porque, como usted ha hecho mención en su propuesta a que en el caso de los municipios han sido más de 3.000 los ayuntamientos que están en contra de esta ley, pues recordarle que uno de ellos pioneros en aquel momento, va a ser el ayuntamiento de Silla en aquel momento. Y que hubiese estado bien, bueno, que se hubiese puesto ahí y recordarlo, que ya se estaban haciendo cosas en aquel momento. ¿Que esta ley a quién debilita? Pues a los ayuntamientos. No debilita a otra organización que no es a ella. ¿Privatiza servicios? Claro que sí, si prácticamente nos vendía para que coordinásemos y que las diputaciones se encargase de todo ello. ¿A quién reforzaba esta ley? A las diputaciones.
¿A quién más mantenía? A las comunidades autónomas y al Estado. Todo se hacía a costa, y se hace a costa, de los ayuntamientos. Los ayuntamientos se rebelaron desde un lado y desde otro, y van consiguiendo rebelarse y no hacer ciertas cosas que aplican o se aplicaban en aquella ley. ¿Qué es lo que se esperaba? Lo que se esperaba es que cuando ahora se llega un nuevo gobierno que hace incluso aportaciones y lo lleva al juzgado y demás, que cuando llegan al gobierno se lo creían y luchan contra esta ley. Y es mentira. Resulta que aquellos que defendían que había que eliminar las diputaciones, cuando han llegado, las han consolidado. Y salen en más fotos. Y hacen lo mismo que el otro. Todavía más propaganda mediática para ser ellos los que están haciendo todo este tipo de cosas. Más diputación. ¿Qué han hecho las comunidades autónomas? Pues mira, lo último es lo que nos ha llegado aquí de servicios sociales. Eso es la delegación que nos ha llegado. En minoría, en precario. Eso es lo que nos ha llegado. Es decir, entonces, confiar en que el Estado y las comunidades autónomas, y ya le he dicho yo que no aparece lo de la Federación de Municipios, mírese usted el punto 4, que es donde habla de que instaura al Gobierno, juntamente con los respectivos gobiernos de todas las comunidades autónomas, que consensúen un nuevo marco de financiamiento para los municipios españoles. Hombre, si van a financiar a los municipios españoles, que esté la Federación de Municipios. No está, y eso lo digo yo, que no está. Punto 4. Si quiere lo añade, si no, no, de todas formas tampoco sirve para nada. Porque al final, como el quien va a esos municipios son los municipios grandes, las capitales, que son a la vez los que tienen los intereses en las comunidades autónomas, tampoco van a hacer nada. Porque cada euro que se les quite para venir a los municipios se lo tienen que quitar ellos. Y no se lo van a quitar. Si cuando hubo el reparto para aquellos ayuntamientos de más de 70.000 habitantes del IVA y que tienen un porcentaje en el IVA, en los carburantes y en el tabaco y demás, y se propuso que un 10% de aquello pudiese repartirse para todos los municipios de España, hombre, casi se salen allí a tiros entre ellos. Quítatelo tú, que a mí eso me da igual. Es decir, no nos va a llegar absolutamente nada, porque una cosa es el discurso político, esto, propuestas, bien, pues sale bonitas, quedan bien, nos oyen bien, y otra cosa es cuando llega la comunidad autónoma y tenga que ceder el servicio, el personal y la pela. Ya verás cómo no, ni lo ha hecho antes, ni lo hace ahora, ni lo están haciendo los nuevos, que lo podían haber hecho en Valencia, que tienen mayoría. Y las diputaciones ahora se las han cargado. Siguen estando ahí en la poltronita. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Sánchez, voy a intervindre. Sí, nosaltres destacarem i mostrarem el nostre acord amb el concepte de municipalisme que ha destacat el senyor regidor d'Hisenda, Ivan Cuenca, portaveu del grup municipal socialista. Entre altres coses, perquè els regidors i les regidores som els que estem a primera fila, a primera línia de foc, com m'agrada definir a mi, i som els que trobem en el carrer pues, totes les limitacions que ens imposen les lleis des de dalt, i també tots els problemes que viu la gent dia a dia. Això ho vinc a dir perquè nosaltres, com indicava el senyor Ivan Cuenca, sempre estem oberts al diàleg, de baix cap a dalt, com a grup parlamentari, com a grup a les Corts, però és que resulta que el govern de Rajoy, que és el que va impulsar en el seu moment aquesta llei, no s'ha escoltat ni ens continua escoltant. Per a mostra un botó, pues, la campanya o la reivindicació que estem portant des de fa un mes i que és molt significativa avui, el dia 25 d'abril, reclamant un finançament just. En la mateixa línia ho varen fer en el seu moment en esta llei Montoro, que no està consensuada, que és una imposició, torno a repetir, una imposició del govern de Rajoy i del ministre Montoro, i que demanem la seva derogació i després se posem a treballar en una llei del consens que garantisca que els ajuntaments no despilfarren econòmicament mai, que s'ajusten a serveis que necessita la ciutadania i aquells programes que van a millorar la qualitat de vida de la gent. Nosaltres, el que ens diga Montoro Rajoy, la veritat, avui per avui, i en un dia tan assenyalat com avui, pues no té massa crèdit, perquè estem francament molt preocupats i alhora molt enfadats per el tracte tan injust que hem rebut als pressupostos generals de l'Estat, on som l'economia més maltractada econòmicament de tot l'Estat espanyol. I amb això jo no vull dir que no tinguem que fer i que compartir amb altres territoris de l'Estat, però s'ha de fer d'una manera equitativa i ben distribuïda.
Per tant, mostre, aprofitant aquest punt, la nostra posició sempre oberta al diàleg, a treballar conjuntament amb altres forces polítiques per una llei que garantisca una hisenda local saludable, que no s'estrangulen des de l'Estat espanyol, des del govern central, que deriven totes les competències amb el finançament corresponent a la Generalitat Valenciana i que es deixen créixer com el territori potent que podem ser i tinguem tota la qualitat de vida per als nostres veïns i veïnes, per a totes les valencianes i els valencians. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, seré molt breu perquè ja pràcticament totes les postures estan fixades. Jo penso que no s'entén una llei sanitària que no participen els professionals de la sanitat. No s'entén una llei de transport que no participen els que transporten. No s'entén una llei sobre finançació d'entitats locals i sobre recursos de les entitats locals i serveis que presten on estiguin les entitats locals. I això no passa. I no passa per una senzilla raó. El 2012, quan Montoro, el Partit Popular, implementa aquesta llei, el poder del Partit Popular era total, absolutament, sobre el territori. Pràcticament governament en quasi tots els llocs. Per tant, n'hi havia una submissió a un partit. Però Montoro està riguent-se. Està riguent-se, per què? Perquè les coses han canviat. El poder territorial ha canviat moltíssim, fins i tot està el Congrés és un lloc hostil perquè no té la majoria absoluta. Veurem si pot treure els pressupostos de l'Estat, com diant el senyor Navarro. Veurem després de tot el que està passant. Però és igual, no n'hi ha acord, no n'hi ha voluntat per a canviar aquestes coses que són les transcendentals. Les transcendentals. Per tant, cada un des del seu partit, des de la seva organització, té que manifestar-se com a municipalista, com a regidors, com a gent que estigui a prop de la gent que li veu la cara. I hem de reclamar-ho en tots els àmbits. En els nostres partits. Hem de criticar el que sigui mal fet. Jo així no em cansaré de criticar l'article 135 que tenia que ser aprovat perquè era una imposició d'Europa, pues igual que la Rasal. Igual que la Rasal. Igual que la llei de sostenibilitat. Imposicions europees que pretenden coartar el públic, el realment proper i demés, perquè és la línia per on va Europa. Inclús ara ja hi ha gent que, com els inglesos que s'inicien, perquè és que este país està curt, el tema europeu. Pues contra aquest tipus de mesures, municipalisme, proximitat, persones, serveis ben dotats, responsabilitat de la gestió, per supost. Això no pot ser un circo com ha sigut en altres ocasions. Però aquesta responsabilitat ha de venir d'acompanyar de recursos per a poder exercir les funcions de cada un. I així en un ajuntament, d'ací dos anys, pot entrar qualsevol partit a governar, qualsevol coalició, qualsevol entitat. I té que tenir recursos per a fer la política que té que fer. Les eleccions locals, la forma més llàstima de perdre-les, no és per fer les coses mal, és per no fer les coses que pugues fer. I això és el que està passant en els governs i va passar segurament. El no poden desenvolupar les polítiques, el no poden diferenciar-se ideològicament, perquè al final tenim els mateixos recursos. No podem fer una política diferent de la que estem. Tenim recursos capats, totalment acotats. Home, no. Doni els recursos que li fa falta a un municipi com Silla, a veure què fa cada un d'ells, a veure què proposa, a veure si n'apleguem, a veure quin ciutadà valora més una política o una ideologia o una forma de fer les coses. Això ja és el bonic. Però així, el vot nacional coacciona molt el vot municipal, quan tenia que ser precisament al revés. Quan tenia que ser al revés, política de dalt, de baix cap a dalt, des de municipis cap a dalt. Però aquesta llei, ni aquesta moció que anem a aprovar, va canviar aquestes coses, per desgràcia. La votarem a favor perquè estem en contra, però no va canviar absolutament res. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Valentín, poca memòria té vostè per lo que respecta al tema de serveis públics. El tema dels serveis públics mai ha vingut al plenari. Hauria vingut al plenari si en el pressupost del 2012 no haguem arribat a un acord per a millorar l'IBI i els ingressos de l'IBI a l'Ajuntament, i entonces sí que haguem portat el Partit Popular per desgràcia un retallo de serveis, però perquè no haguem arribat a un acord en l'oposició. El Partit Popular ja li dic que així mai ha portat un retallo de serveis, perquè durant la legislatura s'han comprat llibres també. El regidor ha comprat els llibres que des de l'àrea de cultura li s'han demanat i no havem llevat ningú servei. Que no estigui aquesta persona al servici de les dones d'aquest municipi no vol dir que el servei se deixarà de prestar, perquè li repetiré per activa i per passiva. Si el servei que prestarà aquesta persona haguera sigut un servei gratuït d'assessorament en Twitch,
Per suposat que li dic jo que este equip, el equip de govern anterior no haguera llevat aquest servei. I si han tingut que pagar un xuit, pues n'haurà que preguntar-se per què se firmaven factures sense prestar el servei i això ha abocat a que aquesta persona pareguera que fos un treballador de l'Ajuntament. I per això al despedir-la l'han tingut que despedir com si fos un treballador de l'Ajuntament. Si no s'hagueren firmat aquestes factures, ja li dic que a l'Ajuntament no li haguera costat cap euro rescindir el contracte. I tornant al tema de la llei Montoro, fem referència un poquet a el que ha dit vostè al principi del plenari, quan ha dit que el tema de la liquidació, de que la gent se pensava que entraria a l'esquerra i voldria endeutar i gastar-se més diners, pues, bàsicament, si no estiguera la llei Montoro, vostès en aquestes intervencions estan donant veu a això, demostrant a la ciutadania que volen gastar-se més diners del que toca, perquè senyor Montoro no està, es torna a repetir que no li està llevant els diners de vostès. Allí Montoro el que diu és que els pressupostos de l'any de després n'hi ha que fer-los ajustats als de l'any anterior. I farem els pressupostos en base als ingressos que han tingut, no pintant ingressos com s'han fet molts i molts i molts anys. I a final d'any, si el pressupost ha eixit bé, com este és el cas, que han quedat 500.000 euros per a poder gastar, pues si les persones del Congrés de tots els partits recolzen o deixen treballar a l'Estat en els pressupostos, pues a lo millor podrem destinar-los a silla. Si no, pues si l'oposició del govern del Partit Popular vota en contra dels pressupostos, pues tindrem que destinar-los a deuda. Per lo tant, no li tiren la culpa al Partit Popular de tots els mals. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Serafín, el senyor Montoro es fa que ens apretem perquè qui ha despilfarrat els diners ha sigut el senyor Montoro i també abans el senyor Zapatero, és a dir, que això és una qüestió compartida, rescatant els bancs amb milers de milions d'euros. I clar, algú ha de pagar, diu, qui ho ha de pagar? Doncs ara, poseu-se tots a apretar-los el cinturó. Per tant, el que vostè no pot dir és que això és una qüestió responsable perquè és una qüestió d'austeritat. Sí, tots volem ser austeros, el que no vull que és pagar-li el deute als bancs. I això és el que està fent el senyor Montoro. I la línia política i ideològica del Partit Popular des de fa temps i del PSOE que s'ha neoliberalitzat desgraciadament. A veure si canvia això. Sinó que les coses, diguem-les com són, que està molt bé agarrar sols una part del quadre i fer una narrativa molt bonica, on l'austeritat ara resulta que gràcies a Montoro som austeros. No, perdona. O sigui, això no és així. Que per a què se presenta aquesta moció? Vostè diu, senyor Navarro, que no, com no serveix per res, vostè no l'esmena. Bueno, pues entonces no ve la presenta fa 4 anys, que diu que vostè la va presentar. O sea, vostè està traguent pit, està traguent pit de que ja l'ha presentat. I per tant, si vostè ara me diu que no l'esmena perquè no serveix per res, perquè la va presentar vostè fa 4 anys. Jo li diré per què. Perquè és una forma de fer política. I això també contesta el senyor Ivan. És una forma, Ivan Cuenca, és una forma de fer política, d'exigir pressió i estem en un context en el qual aquesta lluita s'està duent amb molta força. I n'ha d'actualitzar-ho, és una qüestió de pressió. Evidentment, nosaltres no legislem, ojalà, estiguem així en el Parlament i farem el que vostè diu que n'hi ha que fer. Bueno, però n'hi haurà que posar un poc la gota, no només des de l'institució, sinó també des de les plataformes, com el de la xarxa contra els municipis, i es començarà a fer l'empenta definitiva, no? Que esperem que no tarde massa en aplegar. Senyor Ciudadano, senyor Fuster, jo crec que anem a aprendre així, tant vostè com jo, avui hem après una cosa, que per esmenar ha de ser abans, no? Perquè vostè ara m'ha dit, ara també podem canviar o no podem, hem d'esmenar abans de començar, si no podem. Per tant, jo li convido a vostè que en la mesura en què vostè trobi que se poden millorar les propostes d'acord plenari que presentes en democràcia, jo li demanaré, per favor, que m'ho diga abans. No s'espera a plegar així i a dir-me no li la vote perquè ha posat una paraula en compte d'una altra. Perquè és que pareix una excusa, senyor Fuster, pareix una excusa. Bueno, doncs digue'm, lleven una. Derogar i modificar. Jo convinc amb vostè en que lògicament això no està ben redactat, però l'esperit s'entén perfectament. Derogar això i modificar el que és aquesta legislació en un altre sentit. Això és l'esperit. Si vostè se posa ahí molt minuciós, doncs siga-ho antes, siga-ho abans, ho camini i no passa res.
Senyor Navarro, vostè no sap quin nom se li va donar. Jo l'ho diré, Comissió Ciutadana del Deute i dels Comptes Municipals. I això va ser la Comissió Ciutadana qui se va, diguem, empentar des de la regidoria de Transparència per intentar que hi haguera un moviment cívic ciutadà en el poble que fera aquesta auditoria del deute, perquè si hi haguera un establiment de criteri ciutadà per veure si n'hi ha legitimitat o no n'hi ha legitimitat des d'un punt de vista moral. Això se va empentar... Senyor regidor, acaba el temps. Per què no n'hi ha resultat? No n'hi ha resultat perquè això no és una tasca de la regidoria. Va ser algo que se va empentar per veure si la ciutadania arrencava i el grup duia algun, a terme alguna conclusió. Per desgràcia, no ha sigut aixina. Però bé. Conclusió en 5 segons. Trobe que el sentit d'això és empentar en una línia de recuperació dels drets i passar per confrontar legislativament una atrocitat com la llei Montoro. Moltes gràcies. Jo vull aclarir una cosa. Jo he votat esmenes quan s'ha acabat mocions, o sigui, no és necessari presentar l'esmena al principi de la moció, perquè jo, regidor, i molts que esteu així, tots els que estem així, han votat esmenes, si no a l'acabar, quan ha agarrat el torn de paraula el senyor regidor que li ha dit jo a vostè li la vote si incluïm aquesta esmena. D'acord? Per tant, no concretem com que només que se pot esmenar al principi, del debat. Se pot esmenar inclús al final, sempre quan hi hagi consens. L'altra vegada, en el punt anterior, en la moció anterior, vostè, quan ja han acabat tots, diu, bueno, pues anem a canviar això per l'altre. No és normal que vostè esmene la seva moció. Lo normal és que l'esmene un regidor la seva moció. Però sí que es pot fer. El senyor Fuster podia haver dit en el seu torn de paraula, si vostè me canvia aquesta paraula i tots estem d'acord, podem continuar el debat, però no ha sigut així. Per tant, podria fer-ho ara si volguera? Si volgueren tots, sí, perfectament. Si volgueren tots, sí, i s'ha fet més d'una vegada. Jo l'anime al senyor Fuster. No, això és cosa de... Jo no li vaig a dir el que ell té que fer o el que no té que fer. Però s'ha fet i se farà sempre quan tots vulguem. Jo li ho he dit, que si es diu modificació, li ho vote a favor. El que no ha dit és si estan tots d'acord. Jo li ho accepte. Però jo ho he dit, que si això es canvia, jo li vote a favor, jo sí que ho he dit. Per l'equip de govern que no tenia ningú problema, si els companys creuen convenient canviar aquest matís, se vota l'urgència. El plantejament deu ser més seriós. És a dir, en mocions que no causen problema, està clar que dona igual. Però el precedent que es crea és complicat. És molt complicat en una moció que siga de debat. Senyor Navarro, jo he votat... Jo sí, i vostè també. No. Si n'hi haurà que tirar entonces de hemeroteca. Així, quan s'ha acabat un punt, així, en este plenari i on està demanant en el carrer Sant Roc, quan s'ha acabat una moció, han dit, jo a vostè li la vote a favor si canviem esta paraula. I s'ha fet. En el debat, correcte, en el final, clar que sí. Això és el que jo estava dient antes, claro, abans. En el debat. Claro, i en se fan transaccions com de el debat ja acabat, no? Cosa major. El debat ja acabat, ja han fet les dos torns d'intervenció, ja no se poden introduir modificacions. Per lo tant, si ho deixem conforme està i ja està. Però que no té que ser al principi, pot ser al final, en l'últim punt del debat. Vale, pues votem passem a la votació, dime. Passem a la votació. Vots a favor de la moció? En contra? Abstencions? Moltes gràcies. N'hi ha algun... Bueno, no n'hi ha res fora de l'ordre del dia. Passem a preguntes dels grups polítics de l'oposició. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Tinc tan sols un plec sobre la il·luminació en els carrers que n'hi ha al voltant de Sagrada Família. El que és en concret, m'han comunicat alguns veïns que el carrer Vall d'Albaida, des del col·legi cap a Consellera l'Oest, està ben il·luminat, el carrer està perfecte, però en canvi el que s'ha pegat al col·legi està totalment a fosques. Entonces, veure si això està en el procés que s'està canviant les luminàries o és per defecte, però bueno, hi ha una part de descarres que estan sense il·luminar. Gràcies. Moltes gràcies. Si ho té vostè en compte, senyor regidor, sap contestar-li? Sí. Justament el sector del Molí de Magalló és un dels sectors que està previst canviar la il·luminació, però bueno, de la manera que vostè planteja la situació que s'està donant, serà alguna línia o alguna cosa que haurà fallat, però en un principi no té res a veure en la previsió de la substitució de lo que són les luminàries
en que tinguem, a lo millor, un número concret que no puguen estar funcionant. Jo me prenc nota i li donaré trasllat als serveis. Moltes gràcies. ¿Alguna altra pregunta? Sí, senyor Simeón. Tenia dos... Bueno, un prec que me fan els veïns de l'Avinguda d'Alacant, entre la rotonda d'allí de Acepello i la rotonda de la gasolinera, que n'hi ha molts cotxes aparcats allí a l'altra banda a la banda de camps i tal, i me comenten si és possible valorar la possibilitat de ficar allà un pas de peatons, perquè estan tots els trams de l'Avinguda d'Alacant i per allí no n'hi ha, i molta gent pues, i s'ha pas echar ejosos, aparquen per allí també i me van, com freqüente la zona, pues, me ho han comentat varios veïns. I després una pregunta que era el tema d'allí del Parc de les Eres, que estan fent el tema d'estos raors, la pista de tir i arrossegament s'ha tingut que modificar, i això se té preveure ficar-la en altre lloc o que se preveu en el tema ixe, val? La pista de tir i arrastre, si se preveu reubicar-la i això en un altre puesto. I per últim, un prec a la secretària per a que coste en acta, pues vist que en el plenari anterior se tractava una moció sobre la meva persona, de que segons Silla en Democràcia pues havia sigut denunciat per desobediència per l'autoritat, vist que passen els mesos i passen i jo no he recibit cap denúncia ni va firmar res en el seu moment i tal, entenc que no estic denunciat i per tant m'agradaria que constara en acta que el regidor del Partit Popular no està denunciat per desobediència, perquè en un principi no va desobeir a ningú, però com des de Silla en Democràcia pues, s'ha insistit en que estava denunciat, pues, simplement vull que constara en acta. Molt bé. Me vas a permetre, senyor regidor, li conteste jo a lo del Passo Zebra, que ho vaig parlar fa cosa de 4 o 5 mesos. El Passo Zebra està previst ficar davant de lo que és Estapa Mí, el restaurant entre Estapa Mí i la gasolinera. No molt proper de la rotonda, per seguretat, va un poc més tirat cap al mig, d'acord? Tenim mancança de mà d'obra, ho sabeu, que estem molt fluixos de mà d'obra i tenim moltes obres en marxa, en recursos particulars, i quan tinguem un moment ho farem, perquè s'ha de fer bé. No és sols ficar un passo de cebra, que és pintar les quatre ratlles, això ho fem demà, sinó que s'ha de rebaixar el que és la mitjana i s'ha de fer un poc d'obra i una xicoteta inversió. Se farà ben fet i jo crec que està al caure. Respecte al tema del tirarrastre, sí, se va buscar un punt en el qual sap vostè que la terra que n'hi ha allí és la terra de l'associació de tirarrastre, per tant no és ni nostra, no és de l'Ajuntament, és d'ells, la compren ells. Nosaltres el compromís que tenim d'ells de paraula verbal, encara no s'han reunit en ells, per a veure quina era es poden deixar o quin lloc es poden deixar, és també dur-los la terra on corresponga, perquè és d'ells, sí, tenim la intenció. Senyor Valentín, crec que hi havia una altra cosa? No? Tens un prec? Estava la senyora regidora antes. Disculpe, senyor alcalde, jo tindria que contestar a l'al·lusió. És un prec, no fa res, és un prec. Senyora regidora. Sí, jo vull fer un prec adreçat al portaveu del grup municipal del Partit Popular, el senyor Serafí Simeó. En l'anterior intervenció jo ja no podia contestar-li. Ha utilitzat novament un tema que jo tenia per tancat, el de l'advocada de la dona. La seva decisió política com a alcalde d'aquest ajuntament ha costat a l'ajuntament més de 60.000 euros que anem a indemnitzar a aquesta treballadora de l'ajuntament via factura o reconeguda, com vostè va reconèixer en este ple en la plantilla de l'ajuntament. Per tant, com vostè i les seues decisions polítiques han atemptat contra l'interès públic, si vostè torna a fer sang d'aquest tema o anomenar a l'advocada de la dona, el grup municipal Compromís li farà una reprovació pública en tota regla. Així que, per favor, pot començar a limitar les seues intervencions i a reconèixer que va ser un error acomiadar a l'advocada de la dona, perquè ha privat un servei a les dones d'aquest municipi i, a banda, ha costat
a l'erari públic, a la hisenda local que tenim tan afectada, en més de 60.000 euros. És una que com a mínim podria demanar disculpes, o com a mínim ni nomenar-la. Senyor Mateo. Sí, jo... Sí, yo era el señor Serafín, pero era para que le dé traslado a su compañero, el delegado de gobierno, señor Morales, con respecto al tema de su preocupación que tuvo con respecto a este municipio, de si ondeaba o no la bandera republicana, y parece ser que estamos denunciados por el propio delegado de gobierno, decirle que formaba parte de la política de libertad de expresión de este concejal y de este ayuntamiento. Y sí que le pido que le traslade al señor delegado del Gobierno es que si ya está tan preocupado por Silla, pues que no estaría mal como representante del Estado en la Comunidad Valenciana, pues que venga a ver realmente el problema que tenemos con las obras de los ascensores en la estación de cercanías, porque llevamos ya casi un año sin tener ningún tipo de respuesta. Y ya que estamos en la lupa del delegado de gobierno como municipio, pues también se preocupe por los problemas que tenemos, ¿vale? Señor alcalde, demanen el torn per a fer un prec. Estem parlant precs i preguntes, eh? Així no anem a fer ningun tipus de debat. Vull fer un prec, sí. Vinga, a qui li va fer vostè? Vull que consti en acta, faig un prec perquè consti en acta, que en el moment en què si en democràcia du a este plenari una reprovació, ho fa en base a una informació molt precisa de que la policia local de Silla ha fet una determinada denúncia a una determinada persona. Per tant, en la mesura en què el senyor del Partit Popular siga posant això en dubte, jo trobo que l'intel·ligent haguera sigut que guardara així en el seu respecte, perquè si en democràcia no tenia la més mínima intenció de tornar a parlar d'això, de fet antes ho ha tret el senyor d'Espanya 2000 i m'ha paregut molt inadequat i molt inoportú. Per tant, en la mesura que el senyor del PP insistís en això, jo entenc que l'honor de la democràcia està en xoc i probablement prenguem alguna mesura al respecte per tal de demostrar documentalment... S'agarra nota. Algun prec o alguna pregunta? Però no contestar. Prec, vostè vol preguntar-li alguna cosa al senyor regidor? Sí, però anem a veure. Però una qüestió d'ordre. Jo l'entenc a vostè, però això no és ningú debat. Així se fan precs. Així se fan... Ella fa un prec, li diu, per favor, no torne vostè a nombrar perquè tal, tal i tal. Vostè ara vol fer-li una pregunta al respecte o...? Però, senyor Simeón, jo no li vaig dir a vostè... No, saps que no, senyor Simeón, saps que no. El que no vull que és... En el pleno que ve li contestaré, ja està. Però jo a vostè el deixo parlar. Contestar-li o li vull que contestar igual, o sea que no patisca. Però jo el que no vull que és que se distorsione. Sí, es que no, yo no he visto, simplemente... Digo agraís. En toda la natura del mundo si ya está, en el próximo debat, no le contestaré. Si es un pleno, una pregunta, sí. Lo que no vi que es que se hemos distorsione lo que es el pleno. Ay, es que... Vale. Això li dic jo que no hi ha problema. Moltes gràcies, si la gràcies senyor, molt llarga. Moltes gràcies, que... senyor Simeón. Digo agraís de veres. Alguna pregunta més no? Algun plec no de l'equip de govern i l'oposició? La gent del públic té algun plec o pregunta que fer? No? Donem per tancada la sessió. Molt bona nit a tots.